Llavors, abans de començar i presentar-vos el ponent d'avui, que és el senyor Benito López, farem una mica l'actualització jurídica en matèria contractual, que aquesta de cara a l'any que ve la idea és que fer-ne una o dos, no la farem cada sessió. I llavors avui comentem ja l'última del setè seminari. Crec que us l'han repartit. El que us tornaré a enviar, perquè he vist que hi havia un error, que hi havia un text duplicat, no sé si algú se la pugui llegir, en tot cas us ho avanço i ja us l'enviaria correcte. I què hi ha per comentar? De normativa, anem a la normativa europea. Hi ha una proposta de clàusules contractuals tipus per a la contractació d'intel·ligència artificial per part d'organismes públics. Sabeu que Europa està treballant en una llei per regular la intel·ligència artificial i el que s'ha impulsat és per aquelles administracions que vulguin contractar quelcom relacionat amb la intel·ligència artificial, donen unes pautes i uns plecs per poder-ho procedir a la seva contractació. És un sistema innovador, però que és evident que això ens anirà venint i que haurem de tenir-ho en compte. També el que ja ha sortit publicat és els llindars en matèria de contractació, que es modifiquen de cara a l'1 de gener, que ja sabem que les concessions d'obres i concessions de serveis, l'import és de 5.538.000 euros, els contractes de subministrament i contractes de serveis són de 221.000 euros en relació a l'administració de l'Estat i de 143.000 en relació a la resta d'administracions. I pels contractes que operen en els sectors de l'aigua, també l'import és, el contracte d'obres és el mateix, de 5.538.000 euros, i el de subministraments i serveis és de 443.000 euros. També des del Parlament Europeu hi ha una proposta de reglament en relació a les mesures de lluita contra la morositat en les operacions comercials. És un reglament que dona una mica aplicable als pagaments efectuats operacions entre empreses o entre empreses i poders públics quan l'autoritat pública sigui el deutor que doni lloc al lliurament dels béns. En aquests reglaments s'aplicarà quan hi hagi alguna administració o finançament d'una administració. El tema de terminis, s'estableix que el termini de pagament no excedirà dels 30 dies naturals a partir de la data de recepció de la factura d'una sol·licitud de pagament equivalent per part del deutor. Aquest termini s'entendrà sense perjuici d'un termini més breu que es pugui establir en la legislació nacional. La legislació nacional podrà reduir-ho, no augmentar-ho. I que sí que es podrà fer un procediment d'acceptació o verificació quan sigui estrictament necessari, però que això no pot demorar aquests 30 dies. O sigui, que una mica anem amb aquesta lluita de la morositat i d'intentar que paguem amb el màxim de prontitud possible. L'article 4, també els pagaments de subcontractistes també es posen una mica dintre del mateix paquet i que, a més, les administracions haurem de controlar, veurem això com es desenvolupa i a quins tipus de contractes s'ha de fer, però que també de controlar que els subcontractistes cobrin amb els mateixos terminis que nosaltres estipulem amb els contractistes. Amb el tema d'interessos de demora, s'estipula que es meritaran automàticament quan es compleixin determinades condicions, el creditor ha complert les seves obligacions contractuals, les obligacions li incumbeixen en virtut, o sigui, que hagi complert el contractista, i que, en tot cas, el tipus d'interès de demora que es fixarà serà el d'interès de demora més 8 punts percentuals, que serà una quantitat important. Després també es preveu la compensació pels costos de cobrament, és a dir, les despeses que tenen les empreses per si no arribem a pagar i en reclamen, que això sabeu que hi ha sentències ja dels tribunals europeus que ho fixaven en 40 euros per factura. Aquí la proposta del reglament és que aquesta quantitat es fixa en 50 euros. 50 euros per cada operació comercial parla. I a més, diu, d'aquesta compensació tan alçada, el creditor tindrà dret a obtenir del deutor una compensació raonable per tots els altres costos de cobrament. O sigui, diguéssim que hi haurà aquests 50 euros de base, però si s'acredita que hi ha més despeses, doncs que potser també ens les acabaran posant. Una altra directiva europea que està en marxa és la directiva en relació a l'eficiència energètica. I aquesta directiva el que va és perquè estalviem energia i que s'incorpori tota una sèrie dels poders adjudicadors
i entitats adjudicades adquirim normes, productes, serveis i edificis i obres que tinguin un alt rendiment energètic. I aquest ha de ser un criteri a efectes d'adjudicar els nostres contractes. I que llavors amb els contractes podem prioritzar i adjudicar en funció de l'eficiència energètica. A nivell autonòmic, dir que es crea per l'acord de govern 226/2023 de 7 de novembre, s'aprova el Codi Ètic de Conducta de la Contractació Pública i es crea la Comissió d'Ètica en la Compra Pública. Això deriva d'un informe 25/2003 de la Junta Consultiva de Contractació Pública de Catalunya. És tant a l'òrgan com aquest Codi Ètic, només s'aplica a la Generalitat, però sí que està bastant detallat i que són coses que nosaltres també hem d'anar incorporant a nivell local i pot servir com a guia d'aquesta guia de contractació pública i la creació de comissions d'ètiques. O sigui, que és un model de referència amb el qual ens podem basar si hem de fer alguna cosa a nivell local. A nivell de juntes consultives de contractació administrativa tenim... Destaco la recomanació 1/2023 de la Junta Consultiva de Contractació de les Canàries sobre la tramitació dels expedients dels contractes menors per a les entitats locals. I doncs aquí, amb la línia de si hi ha d'haver informe jurídic o no. Realment arriba a la conclusió que no, però ho fa d'una manera una mica estranya. No és un informe, sinó que és una recomanació. O sigui, que no és un informe que li vulgués demanar, sinó que fa una recomanació. I, bé, diu, escolta, la disposició final tercera de la llei de contractes, referència a les normes específiques de contractació pública en les entitats locals, en el seu punt 2 determina que l'informe jurídic del secretari és preceptiu en l'aprovació de l'expedient de contractació sense una referència expressa als menors, donat que en la contractació menor no procedeix una aprovació de l'expedient, sinó una aprovació de la despesa. I, per tant, diu que no fa falta l'informe jurídic. Però el més curiós diu, no obstant, en qualsevol moment es podrà incorporar dit informe en aquells expedients de contractació menor que pel seu contingut o complexitat o qualsevol altra qüestió sigui precís un anàlisi jurídic de la seva legalitat. És una recomanació, doncs, l'argument no és molt fort, però ja sabem que hi ha un debat amb aquest tema si s'ha de fer informes o no, que la Junta Consultiva de Catalunya, en tot cas, i la de l'Estat, doncs, han mantingut que hi ha d'haver l'informe, però que hi ha altres... per òrgans consultius que van opinant en relació a aquest aspecte de forma contrària. De la Junta Consultiva de València destaco ja uns quants dictàmens, el 4/2023 de la contractació menor per a les actuacions repetitives i periòdiques aplicades als principis de la contractació pública, i que aquest analitza que la reiteració de contractes menors per contractes competitius i periòdics, que el que s'al·ludeix és la contractació pública i, per tant, s'entén aquesta junta que no s'ha de mantenir i que, encara que el valor estimat de les prestacions es pugui fer d'acord amb el contracte menor d'obres, en cada una considerades en la taula relacionada, que és una unitat funcional, econòmica i tècnica i, per tant, la contractació menor no seria l'adequada. Després tinc el dictamen 3/2023 de retirada justificativa de l'oferta i inaplicació de l'article 154.3 de la llei de contractes. És una adjudicació d'un contracte que finalment el contractista es tira enrere. I aquí s'analitza si es podia tirar enrere i quins efectes tenia. I conclou que de l'examen del plec de clàusules administratives que va regir el present contracte, es conclou que en el mateix no es va establir un termini major al legalment previst per a la seva adjudicació. I, per tant, el temps transcorregut des de l'apertura del sobre i l'avaluació dels criteris, com que es va superar el termini, per tant, el contractista pot retirar-se sense cap tipus de perjudici, ni de sanció, ni de resolució. Perquè no es havia posat un termini diferent del que marca la llei i aquí es va superar. Després hi ha l'1/2023, procediment negociat sense publicitat de l'article 168.2 de la llei de contractes d'obres, subministraments i serveis que solament poden ser encomanats a un empresari determinat. Aquí la Junta Consultiva el que li diu és que no s'ha justificat. Aquest supòsit és quan li adjudiquem el contracte a un únic contractista perquè és l'únic que pot fer aquella prestació, aquell servei, aquella obra.
I diu, la qüestió no radica en el producte, servici o obra objecte de contratació, sinó en justificar que el contrato solo puede adjudicarse a un solo operador económico. Es decir, que solo un empresario puede ejecutar el contrato, lo que habrá que justificarse en el expediente, recayendo la carga de la prueba en el órgano de contratació. Que li torna la pilota i diu, escolti, analitzi-ho vostè, què és el que li correspon, no? Després passem ja als tribunals especials de contractació. Aquí tenim dues resolucions del Tribunal Català de Contractes del Sector Públic, la 576 i la 579, que analitza el tema de les ofertes a preu zero. I aquí, en un cas, doncs, valida, perquè doncs, considera que no era el preu zero de tota la proposta, sinó d'una part de la proposta, i per tant no, era, no incorria en oferta temerària, i per tant doncs, s'havia de validar doncs, aquesta possible adjudicació. I aquestes són dues, i l'altra també ho analitza en la mateixa línia. En l'àmbit de jurisprudència, hi ha una sentència del Tribunal de Justícia de la Unió Europea en relació a l'assumpte 186-22 sobre l'àmbit d'aplicació del Reglament de Serveis Públics de Transport de Viatgers per Ferrocarril i Carretera i sobre la compensació de les obligacions del servei públic. I aquí es plantejava doncs, si el transport per telefèric estava dintre de l'àmbit d'aquest reglament i així és com la compensació establerta en el contracte de servei públic de transport de viatgers adjudicats directament, doncs, era constituir una ajuda de l'Estat. O sigui, és un contracte, un telefèric que fa una autoritat local i com tots els contractes de transport implica sempre una subvenció. I crec que no en tenim, n'hi ha molt pocs de contractes del sistema de servei de transport que no incorporin una subvenció. Llavors, aquí el Tribunal de Justícia primer diu que el reglament no és d'aplicació, un contracte mixt de serveis públics de transport multimodal de viatgers que inclouen el transport per tramvia, funicular, telefèric, perquè només és aplicable al transport ferroviari. I en segon, que diu no constitueix ajuda d'Estat en l'acceptació d'aquesta disposició la compensació d'obligacions d'un servei públic abonada a un operador intern en el marc de l'adjudicació directa d'un contracte de servei públic de transport per una autoritat local competent calculada sobre la base dels costos d'explotació que s'han determinat d'una banda tenint en compte els costos històrics del servei prestat a l'operador sortint. Per tant, doncs, que aquí doncs, es va calcular que hi havia un ajut igual que es havia fet abans i per tant això no podem parlar d'una ajuda d'Estat i per tant doncs, estava feta aquesta adjudicació directa. El Tribunal Suprem, destaco un parell de sentències, la sentència 4480-2023 de 17/10/2023, que és en relació a l'enriquiment injust pel pagament de factures dels serveis en els quals no està permesa la contractació verbal. Aquí què es va fer? Es va fer una contractació verbal de serveis d'advocats, de serveis jurídics, i pues, doncs, bueno, es va prestar el servei, però no es va pagar. Llavors, doncs, es presenta el recurs, això doncs, segueix el seu curs i arriba al Tribunal Suprem, i al final el Tribunal Suprem doncs, ens aplica la teoria de l'enriquiment injust, o sigui, a nivell local a vegades no, amb els contactes verbals, que si són nuls, que si apliquem l'article 28 del reglament de control financer dels interventors, però bueno, si al final el contratista ens presenta una demanda, doncs, els tribunals acaben dient que hi ha enriquiment injust, s'ha prestat el servei, per tant vostè ha fet la feina i per la teoria de l'enriquiment injust, que és importada de la doctrina civilista, però que també s'aplica al contenciós administratiu, doncs, que s'acaba pagant i per tant se li ha de pagar i en tot cas l'administració doncs, queda palès que no ha pogut, diu, que no ha pogut provar la conducta maliciosa per part de l'abogat que efectua els serveis jurídics en defensa dels interessos de l'Ajuntament i per tant se li ha de pagar. I és curiós que també un tema d'advocats arribi al tema del Suprem, però devia haver alguna cosa personal que no es destila de la sentència, però que doncs, ho ha portat fins al Suprem, per l'import realment no era important, per entendre'ns. I després, ja per acabar, hi ha una sentència també del Suprem, la 3972-2023, de participació d'empreses públiques en procediments de licitació. O sigui, aquí se li pregunta al Tribunal Suprem si una empresa que rep fons públics pot participar en empreses privades en processos de licitació de contractació pública sense lesionar la lliure competència. Aquí és un cas que ens afecta, que és l'Institut Cartogràfic i Geològic de Catalunya,
que té la potestat, d'acord amb els seus estatuts, de poder-se presentar i es presenta licitacions. En aquest cas es presenta una licitació de la Comunitat Autònoma de Galícia i se li dona l'adjudicació per fer uns serveis de cartografia, etcètera, de les seves funcions. Un contratista que no és adjudicatari diu, escolti, aquí aquesta és una entitat pública, rep ajut, per tant estem com aquí, competència deslleial, a veure què és, primer també posa en relleu dues coses, si es pot presentar una entitat pública a una licitació i segon, si el fet de tindre ajut, el pot fer que això no sigui una competència deslleial. I amb recurs de cassació, el Tribunal Suprem valida les dues coses. Diu, la sala responde a la qüestió d'interès cassacional planteada per la sala consistent de determinar si la participació en la licitació d'un contracte per qui percibe dotacions pressupostàries que suponen més del 80% dels seus recursos col·loca el licitador en una situació ventajosa incompatible amb el principi de la concurrència en contractació pública en comparació amb altres operadors privats. Diu, l'IGC va presentar una oferta, va ser adjudicatari al lot, però una empresa que també concorria va fer aquest allò. Però aquí també l'Institut Cartogràfic sí que és veritat que separa la contractació, la seva comptabilitat està separada en relació, diguéssim, a aquelles activitats que són subvencionades d'aquelles altres que no ho són. Crea com dos comptes d'explotació i, per tant, entén el tribunal que és vàlid que s'hi presenti i que, en tot cas, no hi ha aquesta competència i valida que l'Institut Cartogràfic es pugui presentar, encara que em sembla que té forma d'organisme autònom o d'empresa pública, que es pugui presentar amb licitacions. Per la meva part, acabo i llavors anem a iniciar la primera ponència d'avui, que va relacionada amb els contractes reservats, supòsits, tramitació i problemes pràctics, que és un tema que hi ha hagut molts canvis, que hi ha moltes resolucions, que hi ha moltes especialitats, algunes ja les hem anat comentant, i per això li hem demanat al senyor Miguel Benítez López, que no és la primera vegada que ve aquí, ell en l'actualitat treballa a l'Ajuntament de Barcelona, és el cap de... El nom exacte no és el director general de contractació, però ara ho estava mirant per no dir-ho malament, però és el responsable de la contractació de l'Ajuntament de Barcelona i sí que ell s'ha format molt en el món local perquè ha treballat a diferents ajuntaments, Ajuntament de Castelldefels, a Santa Coloma de Farners, també l'últim càrrec abans d'anar a estar a l'Ajuntament de Barcelona, amb el qual també ha desenvolupat diferents càrrecs i tasques, va ser també que va treballar a l'Ajuntament de l'Hospitalet amb el càrrec també de cap de contractació. Per tant, és una persona que està en la batalla diària, tot i que ara està en un ajuntament més gran i que dirigeix i dona moltes directrius, però que es coneix el dia a dia de la contractació i per tant li hem parlat, escolta, parla'ns d'aquest tema dels contractes reservats. Per tant, Miguel, gràcies per venir i endavant. Sí, bon dia. S'escolta bé? Sí? Bé, primer de tot, gràcies Isidre per convidar-me un altre cop a fer aquesta petita xerrada sobre un tema d'actualitat de la contractació, com és la contractació reservada. Aquest tema, precisament, de la contractació reservada és un tema que ha evolucionat, sobretot a partir de la llei 9/2017, i la meva intenció, bàsicament, és explicar-vos el marc jurídic en el qual ens trobem, com s'ha posicionat aquest marc jurídic i com l'hem traslladat a una instrucció interna de l'Ajuntament de Barcelona perquè les unitats promotores puguin aplicar la contractació reservada amb una certa seguretat. Perquè en l'interim d'aquesta adaptació normativa sí que hi ha un enfrontament feroig, i això ja us ho dic perquè ja es veu a partir de la resolució en les impugnacions que n'hi ha, entre sectors de contractes especials de treball i els centres especials de treball d'iniciativa social. O sigui, són com dues persones, dues entitats, dos tipus d'entitats que es dediquen al mateix, però unes, sense tenir ànim de lucre, estan frontalment enfrontades i a sang i fetge contra els altres centres especials de treball. I per altra banda, també hi ha les empreses d'inserció que també, alhora, també estan esbroncades, per dir-ho d'una manera, amb els dos altres. I per tant, tot això genera també una controvèrsia jurídica
que s'està contínuament traspuant, no?, a tots els expedients de contractació. Una mica de resum és per d'on venim. No? Venim de les directives comunitàries que ja preveien, no?, aquesta reserva, no?, aquesta possibilitat de limitar l'accés a la contractació a les empreses ordinàries i, per tant, reservar una certa tipologia d'entitats que tenen com a únic destí o única finalitat la inserció sociolaboral de persones en exclusió social o persones desfavorides. I, per tant, ja veiem que la primera esment que es fa d'això és la llei 30/2007, amb els centres especials d'empleo, amb aquesta categoria que després, evidentment, té un règim jurídic concret que ja després ja veurem. El TRF de la llei de contracte del sector públic, ja el 3/2011, ja comença a introduir els centres especials d'empleo i empreses d'inserció. I aquí ja sí que també estableix la diferència de potestatiu, que era la llei 30/2007, és a dir, una potestat que tenen les administracions públiques de reservar amb un caràcter ja imperatiu. O sigui, sí o sí s'ha de reservar la participació en aquest tipus d'entitat. I això serà ja també el mateix que es copia la llei 9/2017. I per tant, no és potestatiu per part de les administracions públiques, sinó que és obligatori. Altra cosa és que en el nostre àmbit local hi ha dues conseqüències també importants. Que no passa res si no es compleix. Que aquesta és una... O sigui, és obligatori que ho complim, però si no es compleix, què passa? Doncs en principi no hi ha una sanció, no hi ha una penalitat a l'administració local, ni tampoc hi ha una contraprestació com estan, per exemple, esmentant ara els de mediambientals, no? Que diu, home, si no complim els objectius d'emissions, el més normal és que es vinculés això a la possible transferència de fons de l'Estat o subvencions d'altres administracions com a penalitat d'alguna manera o com a càstig, no?, per no complir aquests objectius. Pues aquí, de moment, no passa. ¿Vale? Però segurament aquí alguna cosa es mourà en un futur. Ara arribem ja a la que seria la llei 9/2017 amb la seva redacció actual. Que clar, aquí també hi ha dues coses molt importants, que és que a nivell de l'Estat o de les comunitats autònomes està molt clar qui ha de fixar aquest import, no? Bueno, aquest percentatge, millor dit, perquè és un percentatge que s'ha de fixar en relació a què? Al pressupost de tota l'administració o al pressupost destinat a l'àmbit de contractació. Lògicament està destinat a l'àmbit de contractació, no és tot el pressupost municipal. I aquí és important també que mireu, que ja us heu penjat també i us ho donarem tot això al final de la sessió, hi ha l'informe de l'IESCON en relació al compliment de clàusules socials i contractació socialment responsable, que parla, no?, com les diferents administracions autonòmiques han anat computant aquest percentatge i com han anat assolint o no, no? I aquí hi ha una disbauxa brutal que val la pena que li doneu un cop d'ull, no entrem al detall, perquè no tothom compleix i no tothom compleix de la mateixa manera. No és el mateix fixar, per exemple, dir que executarem un 3% del nostre pressupost de contractació en contractació reservada que fixar 10 milions d'euros. Perquè la manera de fiscalitzar-lo, això a nivell estatal i sobretot també a nivell ciutadà, perquè per transparència també ja sabeu que tenim l'obligació de donar totes aquestes dades, podria ser que algun tingués intenció, no?, de verificar que el compliment d'aquests objectius. Per tant, en principi, hi ha diferents maneres d'establir aquest percentatge. Un és un import i un altre és un percentatge. El més normal és que fos un percentatge, perquè realment és com més transparent. L'altre és com un símil, no? Dic una quantitat, però no saps realment el que representa en tant percent del pressupost que dediques a la contractació. Com a consideracions importants que podem fer d'aquest article ara és que és obligatori, ja ho diem, establir un percentatge de reserva, tot i que es pot establir aquesta quantitat. Per a les entitats locals computen totes les tipologies de contractes, fins i tot les concessions es podrien fer com a reservats. En canvi, per l'Estat només computen els serveis i subministraments. Per tant, també la lectura pot ser també una mica diferent. La gran pregunta és si els contractes que no tenen lliure concurrència, com els menors o els negociats sense publicitat, també computen com a reserva. Perquè la norma està pensat que se reservarà la participació, és a dir, que en principi, en el lliure mercat, tu, en la lliure concurrència, has de provocar també la competència efectiva entre els centres especials de treball, l'iniciativa social, l'empresa d'inserció, i no només adjudicar-ho, ha dit.
l'opinió que tenen en general és que no computen. De fet, la Virescon esmenta que això no computa, que això és una trampa. És a dir, computar els contractes menors adjudicats a centres especials de treball i agència social com a contracte reservat seria una mica com de trampa. I en caràcter general, tal com preveu aquest article, aquesta disposició addicional quarta, no n'hi ha garantia definitiva. O sigui, no són exigibles les garanties definitives en l'adjudicació d'aquests contractes. Llevat que fos una cosa justificadament necessària. No sé, anem a fer una central nuclear, doncs és evident que ja no faríem un centre especial de treball d'iniciativa social, però en hipotètic cas us poso un exemple molt bèstia perquè veieu que ha de ser en funció de la complexitat de l'objecte del contracte. Per tant, no és aleatori, no? Però en general no n'hi ha aquest tipus de garantia. La gran pregunta del milió és qui decideix a nivell del municipal aquest percentatge de reserva. Qui és? És l'òrgan de contractació? Que ja sabem que en l'administració local doncs, tenim diferents òrgans de contractació i que és competència pròpia, llevat que la deleguin, òbviament. O és un acord que pot adoptar, un decret que pot adoptar el d'alcaldia, per exemple, i que arrossega a tota l'administració local, no? A tot l'Ajuntament. I aquí és el que diem, que és una instrucció interna, són les directrius de planificació vinculades, per exemple, a les bases d'execució del pressupost, és una política d'estratègia, realment, i per tant és el que diem sempre la contractació estratègica socialment responsable. I aquí la meva opinió, que segurament potser no és compartida, és que realment això s'assimila molt més a una mena de plecs de clàusules generals i, per tant, hauria de ser un paral·lelisme com fem amb la tramitació del ple de clàusules generals, que hauria de ser l'acord de plenari, no?, que adopta que a partir d'ara, no?, en execució del pressupost, com a norma, no?, soberana que té l'Ajuntament per executar la seva planificació com a norma, prototipo, no?, i estàndard que tothom coneix com la més planificadora, que és només menys que els pressupostos, és la que ha de decidir realment quin percentatge dedica a la reserva. Però aquí també trobareu que hi ha de tot. Hi ha alguns ajuntaments que fa un decret d'alcaldia, un decret de comissió de govern o de junta de govern local, etc. Com us deia, si no s'arriba a aquesta quantitat de percentatge, doncs no hi ha cap conseqüència. De moment no hi ha cap conseqüència. Ara anem a veure el tipus d'entitats que està prevista la reserva en aquesta disposició addicional quarta. Les empreses d'inserció que es regulen amb aquest règim, doncs en principi no generen cap problema, és a dir que estar al davant o no tenim al davant una empresa d'inserció és fàcil d'identificar, vale? Han de donar-se tots aquests requisits, a més hi ha tota una mena de registres i per tant és la consulta en aquest registre si consta o no com a empresa d'inserció. Aquí no hi ha hagut gaire canvi, per tant la qüestió és pacífica. Aquí és quan comencem ja la gran festa, perquè la llei de contractes del sector públic que va modificar aquesta normativa del decret legislatiu 2013 és la que introdueix aquest adjectiu iniciativa social. I com a iniciativa social ens va agafar tots una mica fora de joc perquè ningú entenia ben bé què volia dir això d'iniciativa social. Evidentment, l'article 43 sí que t'ho diu, no? I comenta, però clar, és un article que té una certa gràcia de lectura perquè al final, malgrat que diu que no tingui ànimo de lucro o que tingui reconocido su caràcter social com tu nombre la norma, al final deriva també que siguin entitats d'economia social. O sigui, formades en més del 50% sense ànim de lucre i tal, però que siguin també al final, que puguin ser participades o propietat, millor dit, d'entitats d'economia social. I dintre de les entitats d'economia social, la mateixa norma remet un altre cop al centre especial de treball. O sigui, que podria ser que un centre especial de treball alhora tingués un centre especial de treball d'iniciativa social. És una mica paradoxal perquè la reserva, en principi, de la norma està establint que només poden presentar-se aquest centre especial d'iniciativa social. I al final resulta que és quan tirem una mica del velo i veiem que hi ha darrere d'aquest centre especial d'iniciativa social, podem trobar-nos que hi ha un centre especial de treball. O sigui que és una cosa que al final la norma ha fet com una mena de tancament de bucle una mica estrany. També sapigueu que a banda de la reserva normal en aquest tipus d'empreses d'inserció o centres especials de treball, també hi ha el tema d'empleo protegido, és a dir, programes d'empleo protegido, que diu la norma, i també dintre d'aquelles els enclaves laborals, que també és un tipus de reserva. És a dir, que en la reserva també podria ser que les empreses que executen aquest contracte fossin empreses de mercat ordinari, per dir-ho d'alguna manera, no? Però que estan dintre d'un programa d'empleo protegido i, per tant, tenen previst fer enclaves laborals com aquests
en el qual una part significant del seu plantilla o de les persones que destinaran a l'execució d'aquest contracte provenen de centres especials de treball d'aquest tipus de col·lectius. No és l'habitual. Realment, amb els anys que portem a l'administració, jo no he vist mai haver fet algun tipus d'aquest tipus de reserva, sinó sempre han estat o empreses d'inserció, centres especials de treball o ara centres especials de treball d'iniciativa social. Bueno, quan una vegada aprovada la norma, comencen els primers problemes. És centre especial de treball o centre especial de treball d'iniciativa social? Llavors, aquí comencen ja a haver-hi les primeres picabaralles, no?, entre el sector més dur, no?, que es dediquen a la inserció social, que són els centres especials de treball, i aquests que són els d'iniciativa social. La primera és que, clar, s'impugna una mena de normativa reguladora de la reserva que aplicaran al Principat d'Astúries, i aquesta associació dels centres especials de treball impugna la redacció d'aquesta instrucció, perquè realment el que fa aquella norma que ha aprovat el Principat d'Astúries és replicar literalment el que diu aquesta disposició quarta, i per tant reserva només a empreses d'inserció o centres especials de treball d'iniciativa social. I en aquest cas és important destacar que quan impugnen aquesta normativa d'Astúries, el que també demana l'entitat recurrent és que s'elevi una qüestió prejudicial al Tribunal de Justícia de la Unió Europea. És a dir, si el que s'està posant de relleu és que si el legislador estatal ha transposat ben bé la directiva comunitària o s'ha excedit, concretament l'article 20 de les directives comunitàries. Al final, com veieu aquí, el Tribunal Central de Recursos diu, escolta, aquí no hi ha cap problema, o sigui, la literalitat de la norma és clara, són centres especials de treball d'iniciativa social i no comporta cap dubte prejudicial ni s'ha d'elevar cap qüestió més, perquè la norma, en aquest cas, no ofereix dubtes. Això serà una constant cada vegada que aquesta entitat, la CONNAFE, interposa recursos contra aquest tipus d'instruccions. Això arriba també a una altra resolució del Tribunal d'Administració Central, i comença també a perfilar què vol dir d'iniciativa social. I en aquest cas defineix que aquests que són els que obliguen a la reinversió íntegra dels seus beneficis per a la creació d'oportunitats d'empleo per a persones amb discapacitat i a la mejora continua de la seva competitivitat i de la seva coactivitat. O concluyendo que és necessari que un compromís d'aquest tipus en cas que no conste en l'escritura social o estatut sigui adoptament un acord que consti o que se documenti en escritura pública. Si va buscant, van perfilant només els requisits. De totes aquestes, la millor, no per res, és la del Tribunal Català de Recursos Contractuals, que sí que t'estableix una sèrie d'ítems molt clar. No? I escolteu, mira, un CETIS serà tal quan, en quan ha de ser primer fet, per tant, ha de tenir la consideració de centre especial de treball, d'acord amb els apartats que preveu la noció de normativa aplicable, però la seva titularitat és el que fa la definició d'iniciativa social. I sobretot, que en el cas de societats mercantils, que la majoria del seu capital sigui propietat d'alguna de les entitats, d'algunes que estan indicades, de si de forma indirecta o directa, i sobretot que siguin entitats d'economia social. Per tant, el que defineix realment és això, que siguin promoguts o participats en més d'un 50% per entitats públiques o privades sense ànim de lucre o que tinguin reconegut el seu caràcter social en els seus estatuts. A tot això, també us ho he de dir que la Generalitat de Catalunya encara no ha desenvolupat un registre de CETIS. A comparació de les altres administracions autonòmiques, que sí que hi ha un registre propi dels seus CETIS, en el qual per nosaltres seria molt més fàcil veure si estan inscrits i no estan inscrits i, per tant, poder-los tirar endavant. Doncs no tenim. O sigui, per tant, aquí, això també serà un altre element, perquè en els plecs, quan hem de licitar, el tema de CETIS, ser CETI o no ser un CETI, és una qüestió d'aptitud, no és un requisit allò de solvència. Per tant, si no estan considerats com a CETIS, no poden optar a la contractació reservada. Quan parlem també de la llei d'economia social, que veiem que és la mateixa norma de contractació es remet a aquesta normativa d'economia social, veiem quin pot tenir un CETI, o sigui, qui pot ser propietari d'un CETI. I veiem que són les cooperatives, mutualitats, fundacions, associacions, societats laborals, empreses d'inserció, els centres especials d'empleo, això que us deia és el tancament, o sigui, un CETI pot ser propietat, un CET pot tenir com a propietat un CETIS.
I aquest és el que es pot presentar a la licitació. El fet no. És una mica estrany. Eh? Veníem d'una norma que preveia la reserva a favor del CET, del Centre Especial de Treball. La norma evoluciona i prohibeix que el CET puguin tenir reserva, però els deixa la porta oberta de que el CET tingui, com a propietat, com a societat, com a filial, per dir-ho d'alguna manera, un CETIS, que aquest sí que es pot presentar. La següent pregunta que s'eleva llavors al Tribunal de Justícia Europea és això, no? Hi ha possible un excés, no?, entre la transposició que ha fet l'Estat espanyol i ha posat una reserva només al Centre Especial d'Iniciativa Social? O s'ha de completar també que el Centre Especial de Treball, com que també persegueix la mateixa finalitat, és desproporcionat que resultin exclosos de la reserva? Això és el que al final el Tribunal de Justícia del País Basc eleva aquesta qüestió, aquesta pregunta al Tribunal de Justícia de la Unió Europea i s'acaba preguntant, no? I al final acaba manifestant aquestes sentències tan estranyes que diuen els Tribunals de Justícia de la Unió Europea, no? Que no s'acaben de mullar. Et diuen, bueno, si és proporcional, no sé què, no sé quantos, en principi... Però això és el que ve a dir. Que la normativa espanyola pot afegir requisits addicionals sempre i quan, en certa manera, com a resum, no resultin desproporcionats i no siguin contraris a la lliure circulació de serveis. Bueno, una mica és aquest fil, que al final et deixa un altre cop al jutge que ponderi realment si aquesta restricció és proporcional o no. Evidentment, al final, el País Basc, la sentència del País Basc diu que no, que és desproporcionat, perquè la referència i la reflexió que fa el Tribunal del País Basc és lògica. A veure, tots dos tipus de centres persegueixen la mateixa finalitat, que és la inserció sociolaboral d'aquestes persones. L'única diferència entre un i altre és que els beneficis que això pot comportar, en un cas, es reinverteixen a la mateixa entitat, el CETIS, i en l'altre cas es poden patrimonialitzar amb els accionistes o propietaris d'aquest centre especial de treball. Aquesta és la diferència. Bueno, però llavors el que diuen els defensors d'aquesta reserva és que realment qui assegura millor la integració d'aquest personal perquè no tenim de lucre és precisament els que són fetis, els altres no. Bueno, és una qüestió una mica complexa de definir o al mínim de mesurar. Però això és el que hi ha sempre al darrere d'aquesta controvèrsia. Al final també hi ha altres sentències, perquè això, com que us podeu imaginar, que comença a escampar-se per tota la península. Llavors també, en el mateix supòsit, es troba Catalunya. I també impugna la mateixa entitat, CONACE, que està impugna un altre cop contra la mateixa reserva, no?, que s'estableix a favor dels CETIS. I en aquest cas, el Tribunal Superior de Justícia de Catalunya diu que no hi ha cap problema, la normativa espanyola ha estat correctament transposada i, per tant, la literalitat de la norma és la que és i que no ofereix cap tipus de dubte. I, per tant, desestima el recurs presentat per aquesta entitat que defensa els interessos dels CETs, no els que són CETIS, i, per tant, no hi ha cap problema. Però al final això arriba al Suprem, perquè s'està escampant per tot arreu. I al final el Suprem haurà de prendre cartes a l'assumpte, no? De tal manera que, fixeu-vos, hi ha 4 autos, no?, d'admissió a tràmit de recursos de cassació, és a dir, recursos que són per interpretar i consensuar la doctrina en aquest sentit i fixar el criteri interpretatiu d'aquesta disposició addicional quarta, en el qual haurà de dirimir realment si hi ha un excés en la transposició d'aquesta directiva i, per tant, s'està provocant un efecte perjudicial als centres especials de treball, o, pel contrari, la transposició i la reserva exclusivament a centres especials de treball d'iniciativa social és correcta perquè és la voluntat del legislador i, per tant, no crea ningú problema a nivell tampoc de transposició de les directives. Això és el que estem ara esperant. A veure quan cau aquestes sentències, perquè segurament les acumularan en un únic procés i a veure què passa i en quin sentit es pronuncien. La següent pregunta que hi ha també és, bueno, si nosaltres volem fer una contractació reservada, d'acord amb la disposició addicional quarta, podem escollir que només es presentin empreses d'inserció o podem escollir que només es presentin centres especials de treball i iniciativa social o forçosament s'han de presentar tots dos. Aquí també trobareu de tot
tipus de colors, depèn de les administracions públiques també, i això no és tampoc aleatori. Depèn també de la càrrega política dels equips de govern, aposten per una cosa o per una altra. El que diu en aquest cas el Tribunal Central de Recursos és que no és possible, perquè no és una cosa que puguis triar. Han de ser possible que es presentin tots dos en la mateixa licitació. Per tant, no pots limitar que només es presentin centres especials de treball i iniciativa social o empreses d'inserció. Sí? Algun dubte abans de passar a la següent reserva, tipus reserva? Què? No sabemos, perquè a diferència de l'administració de l'Estat, que sí que li estableix un percentatge, per les administracions locals no n'hi ha. No, no n'hi ha. Sí, és obligatori establir un percentatge, però no sabem quin és el mínim. Alguns diuen, no, doncs, per analogia, farem el mateix que fa l'Estat, que preveia un escandall a mesura que anava a pensar els anys de la norma, fins a arribar a un 10%. Però... En Barcelona fem la trampa, i ara que no m'escolta ningú, de fixar un import. Fixem ara els 10 milions d'euros, 10 milions d'euros. La Generalitat també fixa un import. Em sembla que estan en 22 milions d'euros. Sí? Sí, perdó. La possibilitat d'establir de reserva amb empreses que únicament tinguin personal amb disminució psíquica, perquè clar, el preu és molt. La següent reserva és... Si es podeu esperar al final millor que hi ha el micro, perquè si no la gent, la gent de casa no escolta. Vale, d'acord. O en tot cas, si la vols, si dones pregunta i resposta. No. Sí, l'altra pregunta és també si... Aquí també n'hi ha, de preguntes. És si es podria fer la reserva només amb un determinat col·lectiu de discapacitats. No, tampoc és possible. A no ser que justificadament, en aquell contracte concret, hi hagi una raó física en la qual ha de ser un tipus col·lectiu de persones. Per exemple, treballs de jardineria poden ser desenvolupats per discapacitats físics, ja no dic psíquics, físics, i això és un treball molt acurós d'anar concretament a cada objecte contractual. Jo et diria que és molt difícil acurar-ho, perquè en un lloc o un altre hauries de definir, no?, les brigades per d'una manera de treball, no?, quines tasques concretes fan i qui les pot fer. O quin tipus de col·lectiu les podria fer. Vale. Bé, la següent tipologia de reserva que preveu la norma, i aquesta sí que és molt novedosa, és la disposició addicional 48a. La primera, la disposició addicional 4a, que hem parlat abans, d'empreses d'inserció o centres especials de treball d'iniciativa social, pot recaure sobre qualsevol objecte contractual. Fins i tot... els que no estan dintre d'aquests TPU, és a dir, qualsevol tipus, fins i tot una obra, podria ser. Ara bé, aquesta disposició addicional 48a, que és la més novedosa, recau exclusivament en el que seria el nucli dur, no?, del nostre estat social i democràtic de dret. És a dir, aquells serveis essencials bàsics que tothom entenem que tenim en certa manera com a garantits. No? Per això són els serveis socials, culturals i de salut, en aquests concretament. I què està pensant? Està pensant que determinat tipus d'entitats o organitzacions que no són, sempre són sense ànim de lucre, vale, es dediquin a la gestió d'aquests serveis. Estem pensant, per exemple, en una cooperativa, estem pensant en fundacions. En què estem pensant? La norma estableix una mena de requisits generals perquè puguin encabir-se un tipus d'entitat concreta, que són aquestes. Que el seu objectiu sigui realitzar una missió de servei públic vinculada a la prestació de serveis anteriors, de tots els que hi ha a l'annex, que els beneficis sempre reinverteixin amb la finalitat d'aconseguir l'objectiu de l'organització, és a dir, que millorem internament, no que patrimonialitzem el benefici, o sigui que no es redistribueixi en dividendos, per dir-ho d'una manera. O en el cas que es distribueixin o redistribueixin aquests beneficis, s'haurà de realitzar sempre d'acord amb criteris de participació, en aquest sentit, dels treballadors o treballadores que estan dintre d'aquesta organització. Que les estructures de direcció o propietat de l'organització que executi aquest contracte es fonamenti en la propietat dels treballadors o en principis de participació, o exigeixi la participació activa de treballadors usuaris o les parts interessades, com per exemple les cooperatives. I que el poder adjudicador no li hagi adjudicat a l'organització un contracte per als serveis en qüestió d'aquell llistat
i el concret que anem a licitar els darrers 3 anys. Perquè el que es busca és una rotació d'entitats. Problema d'això? No menor, però que són contractes que tenen una duració només de 3 anys. Altre problema que podem tenir aquí i que també es manifesta és que malgrat la bondat de la norma, que dius, ostres, jo estic pensant, per exemple, en la típica fundació, no?, que es dedica a la llar d'avis del poble que tenim o que habitualment coneixíem. No? En molts ajuntaments tenen que la residència d'avis de gent gran acostuma a ser portada per una fundació en la qual també l'Ajuntament participa, etc etc. Està pensant una mica en això. També estan pensant en aquelles cooperatives al final que s'organitzen per prestar aquests serveis de salut, socials i de l'annex aquest que hem vist, que són concretament tots aquells. Però, clar, hi ha el problema de que la durada és de 3 anys. I això vol dir que cada vegada que anem a licitar aquell contracte amb aquest CPV concret, aquella entitat que ha estat adjudicatària d'aquell contracte amb aquell CPV concret no pot tornar-se a presentar. Podrà presentar-se un altre tipus d'entitat, però no ella. Però clar, sí. Exacte. Vale. Altres contractes reservats. Quin tenim els altres contractes reservats? Ara la llei també aquesta de descontaminació de los suelos ens apareix també una reserva també que és obligatòria. Que és que en aquest cas, quan es tracti de residus tèxtils, també hem de preveure aquesta reserva i se l'ha d'adjudicar en aquest tipus d'entitats. Empreses d'inserció i centres especials d'empleo d'iniciativa social autoritzades. ¿Vale? Pues. En aquesta reserva obligatòria podria perdre la possibilitat de justificadament per temes de coordinació i de volumetria i quan es fa normalment la licitació d'un contracte de neteja i de escombraries no es faci aquesta reserva o com que és obligatòria i està establerta per llei? Les reserves les podeu fer, sempre es poden fer per l'objecte general de tot el contracte o per lots. ¿Vale? Però és obligatòria. Home, sí, a no ser que fos el tractament d'una cosa tèxtil que està contaminadíssima, per exemple, amb amiant, no? I no n'hi ha centres especials de treball que tinguin amb aquesta habilitat. Que això també, per això us deia que si no complim la reserva no és que hi hagi una condemna, perquè la norma també, a vegades també ha de ser realitat. Si el nostre entorn, i ho dic entorn, per exemple, no sé, la Comunitat Autònoma de Catalunya, la província de Barcelona, la província de Girona, Lleida, quines entitats n'hi ha que es dediquin, per exemple, a la descontaminació de suelos, no? O que tinguin l'habilitació per això, per la retirada d'amiant, o que tinguin l'habilitació específica per altres tasques que realment ens superen, no? D'acord amb l'habilitació que hi ha. La majoria d'elles que es dediquen doncs, a tasques que són de mà d'obra intensiva de baixa qualificació, jardineria, neteja, bugaderia, a vegades hi ha també serveis de menjador, coses d'aquest tipus. Llavors, clar, també hem de tenir present que aquesta norma el que vol també és també que del sector aquest d'economia social, que ja veieu que per les dates és paral·lela a la tramitació de la llei de contractes, que tot i que es va aprovar pel 2017, ja sabeu que van tenir un període de picabaralla contínua, no? De transposició que no transposem, que es passem 2 anys, que ja es cauen multes de la Unió Europea, etc etc. L'efecte directe de les directives, tot allò que van patir, és paral·lel a la tramitació d'aquesta norma d'economia social. I també el que es buscava és acompassar aquest període perquè comencessin a sortir aquestes empreses d'inserció o centre especial de treball ara d'iniciativa social, però que es poguessin dedicar a l'àmbit contractual variopinto que podem tenir les administracions públiques. No? Però la realitat és que, i per exemple això ens passa a Barcelona, és que no sempre n'hi ha de tot tipus. I per tant, a vegades, malgrat hi hagi la voluntat de fer la reserva, el primer de tot és que has de veure si al teu voltant hi ha algú que li pugui interessar. Llavors, o poses en contacte amb les entitats que les aglutinen, no? Amb els registres públics també que n'hi ha, per veure realment si n'hi ha alguna que es dediqui a això. Perquè si no, no tiraràs el contracte simplement per estrellar l'expedient i a veure's que quedi de cert perquè no s'ha pogut presentar ningú. Altres problemàtiques que van associades amb els CETIs és què passa amb el seu personal. No? Un contracte que abans no era reservat, ara el fem reservat, aquest personal s'inclou en el CETIs o no s'inclou en el CETIs.
el Tribunal Suprem, en aquest cas, i les resolucions diuen que dependrà no de l'article 130 que diu la normativa, sobretot el 130.2 que diu s'incorporar o subrogarà les persones salientes, no?, del fetis en el nou contracte quan sigui una empresa normal, que això és una altra problemàtica. El que està establint és el caràcter general que ja sabem. Hi ha un conveni sectorial que regula aquesta subrogació? Si n'hi ha, ens atensarem al que diu el conveni sectorial, no d'empresa, del sector. Si no n'hi ha, se li aplicarà l'article 44 dels Estatuts dels Treballadors i, per tant, els efectes que pot provocar, que se subrogarà o no se subrogarà. Fora d'això, no hi ha possibilitat. D'acord? Ni tampoc la podem establir de forma obligatòria en els plecs. Això ja és una cosa ja que és bastant ja assumit. Vale? Això és el que fa aquesta resolució, pràcticament del Tribunal Administratiu de Recursos Contractuals i l'altra resolució del Tribunal de Madrid. El Tribunal de Madrid agafa el criteri literal que diu l'article 130.2, diu sí, s'incorporen, i l'altre, el central, li dona un altre cop una altra clatellada i diu no. Això s'ha d'interpretar de forma conjunta amb tot l'article. Per tant, aquella menció que fa l'article se la podia estalviar perquè no diu res més que no sapiguem ja, que dependrà del conveni sectorial aplicable. En aquest cas, el Tribunal Suprem també es va pronunciar sobre un cas molt semblant, no?, una empresa de neteja, i l'empresa Multiserveis impugnava precisament això, que no tenia l'obligació de subrogar tot el personal que provenia d'un feti. I al final el Tribunal Suprem li va donar raó, malgrat la literalitat del que diu l'article 130.2, que si el veieu és que quan tu el llegeixes diu que s'han de subrogar tot el personal provenient del Centre Especial de Treball en la nova adjudicatària d'aquest contracte. Però el Tribunal Suprem, en aquest cas, també segueix la línia del Tribunal Central de Recursos i li esmena la plana i, per tant, diu que no hi ha subrogació, que és el caràcter general que ja coneixem del conveni sectorial, el que preveu aquest conveni, per tant, ens hem d'ajustar a la normativa del conveni sectorial o, en el seu efecte, a l'Estatut dels Treballadors. Altre problema que tenim és el tema de l'aptitud o solvència dels CETIs. I aquí sí que tenim un bon lío. Per què? Perquè, com us deia abans, el tema de ser un centre especial de treball d'iniciativa social és una qüestió d'aptitud. Per tant, és un requisit sine qua non, no és una cosa que de solvència tècnica econòmica. O sigui, sí, o és o no ho és. A partir d'allà li podem demanar més solvència tècnica econòmica, però d'entrada ha de ser considerat un centre especial de treball d'iniciativa social. I aquí tenim el problema de que no hi ha registres a tot l'Estat que regulin aquesta matèria. És a dir, teòricament cada comunitat autònoma tindria que desenvolupar el seu registre de centre especial de treball d'iniciativa social. Llavors, què passa quan ara, per exemple, nosaltres licitem aquí un contracte reservat, es presenta un CETIS de Catalunya, per exemple, i no té un registre on consta com a CETI. O sigui, consta com a CET, com a Centre Especial de Treball, però no d'iniciativa social, amb aquest adjectiu. Llavors és quan hem d'agafar una mica, i el que diuen aquestes resolucions que diuen en aquest cas tampoc és un problema. És a dir, el plec ha de preveure que si ve una altra persona d'una altra comunitat autònoma, un altre centre especial de treball, d'iniciativa social, per exemple, de València o d'Andalusia, que sí que tenen el seu registre, doncs en aquest cas no hi ha cap problema. Amb el seu certificat nosaltres ja el donaríem per bo. En el cas del Centre Especial de Treball, d'iniciativa social a Catalunya, que estan a Catalunya, haurem de verificar com si nosaltres fóssim el registre. És a dir, veure si dona el compliment a tot aquest requisit del 50% participat per una entitat sense ànim de lucre, d'economia social, etc. I quan ja tinguem això, llavors és quan puguem ja admetre'l a la licitació. Altre problema és que què passa també si els CETIs fan en UTE? Doncs que, evidentment, d'acord amb la amb el criteri manifestat generalment per les juntes consultives i els recursos dels tribunals de contractació és que tots dos han de ser CETIs. No val un que sigui CETIs i l'altre una empresa normal o un centre especial de treball. Sí, tots dos, per ser UTE, han de ser centres especials de treball d'iniciativa social, perquè és un requisit d'aptitud. Vale. Què passa també si han de recórrer a la solvència en mitjans externs? I aquí també hi ha diversos informes, sobretot de la comunitat d'Aragó, que també manifesta el mateix. Diu, home, és que haurem de ser també CETIs. Per què? Perquè hi ha la possibilitat que l'òrgan de contractació
els obligui a respondre solidàriament de l'execució del contracte. Per tant, si han de respondre solidàriament de l'execució del contracte, el més normal és que també tinguin la condició d'aptitud de Centre Especial de Treball d'Iniciativa Social. A partir d'aquí, de tot aquest una mica lío que teníem normatiu, és quan ja nosaltres podem fer el que seria la nostra instrucció interna, no?, de com apliquem la contractació reservada a l'Ajuntament de Barcelona. Recull una mica tot aquest embolic, no?, de sobretot de normativa de si podria reservar, no es pot reservar, què es considera fetis, quan no es considera un fetis, etc, etc, i establim una instrucció interna per donar ordres a les unitats promotores o donar una mica tranquil·litat i seguretat a les unitats promotores a l'hora de tramitar els expedients de contractació. Sobretot tant a la part més tècnica, no?, la part adreçada als tècnics que han de configurar els plecs de prescripcions tècniques i plecs administratius, i també, sobretot, a la part més jurídica relativa a la tramitació, bàsicament, de les meses de contractació, que és on també es generava bastant enrenou. L'instrucció us la deixem també perquè jo crec que us pot servir, o millor no sé si la voleu fusellar directament per aplicar al vostre ajuntament, aprovar-la internament, però sí que potser, si no considereu que no val la pena aprovar-la, sí que us pot servir com a guia, no?, una mica per veure i que completen els vostres expedients de contractació per donar-vos també aquesta tranquil·litat. Vaig directament a l'especificitat de l'expedient, és a dir, hi ha algunes coses que s'han de justificar concretament. Per exemple, que es tracta un contracte reservat, això no sé si, clar, el vostre ajuntament també en algun moment algun acord haurà d'adoptar en relació a la reserva, perquè ja us dic que és obligatori. L'ideal seria que fos el mateix plenari, no?, o en les bases d'execució o en una normativa ad hoc per adoptar pel plenari. Tenim aquí una certa referència també als convenis sectorials aplicables en el conveni del Centre Especial de Treball, sobretot perquè és important a l'hora de càlcul de costos i despeses, la licitació, que no quedin curtes. La capacitat jurídica i solvència, també fem aquí concretament un esment perquè també les unitats puguin tenir aquesta tranquil·litat. No? El cas d'estetis, que ha d'estar inscrit en un registre específic d'estetis. Els criteris d'adjudicació del contracte també fem una mica d'esment, no?, de quins serien, perquè aquí la part important també d'aquests contractes és que, a banda de la prestació principal que van executar, que podria ser, per exemple, la recollida de brossa o de jardineria, hi ha una part important que és l'itinerari professional de les persones que estan dintre en l'execució d'aquest contracte. I, per tant, un element destacable a valorar per comparar les ofertes, més enllà del sempre el criteri preu i altres coses que sempre poden ser reiteratives, el que és important és valorar i comparar quins són els acompanyaments d'inserció que es fan amb aquell personal. De tal manera que podem primar, no?, o puntuar aquell pla que, en certa manera, ens doni més seguretat o doni més garanties d'inserció, o sigui, més complet a l'hora d'assegurar la inserció sociolaboral de persones en risc d'exclusió o del personal destinat, en aquest cas, discapacitats o que sigui, des d'aquest centre especial de treball. Això què vol dir? Que la mesa, no?, algú que conegui aquest tema, sobretot d'ocupació, no?, itineraris professionals o reinserció d'aquest col·lectiu o acompanyament sociolaboral d'aquest col·lectiu, hauria d'estar a la mesa. I el que també és important és que també prèviament el ple de prescripcions tècniques ha de configurar també com ha de ser aquest pla que li demanarem i la millora sobre el pla per poder-lo comparar. No sé si m'he explicat bé. O sigui, ha d'haver-hi, a banda d'això, com ha de ser el jardí, com ha d'estar net, quines hores, quines brigades, etc. I, bueno, ben molt bé. Però les persones que estan treballant, com evolucionen, no?, en la seva inserció o qui els fa l'acompanyament i com es fa aquest acompanyament. I de manera que ja veieu que això, si la mesa ja teníem una mica lío en les coses normals, ara tenim una persona que és totalment aliena, en certa manera, en aquest tipologia de serveis, no sap de jardineria, però sí que sap perfectament de la inserció sociolaboral d'aquest tipus de persones i com se li pot acompanyar. I això serà un element necessari tant incorporant les prescripcions tècniques com també a l'hora després de valorar les ofertes. De tal manera que sigui fàcilment comparable la millora sobre l'oferta.
també especifiquem el problema aquest de la subrogació, que com he esmentat abans. De la subcontractació també és important veure que hi ha elements importants que potser, tot i el contracte està adjudicat a una empresa d'inserció o un centre especial de treball, iniciativa social, pot haver-hi la possibilitat de que determinats aspectes o particularitats d'aquell contracte no puguin ser assumides per un centre especial de treball. I per tant, ja sabeu que en principi no podem limitar totalment la subcontractació, sinó que l'hem de justificar i l'hem de restringir a prestacions concretes. I per tant, podria ser, no sé, el manteniment de la instal·lació esportiva, doncs, que determinats àmbits d'inspecció que requereixen una habilitació específica, com per exemple pot ser un instal·lador de gas, doncs això es pugui subcontractar. No? En aquest cas, també seria interessant veure si la subcontractació la poden fer amb altres CETIs o la empresa d'inserció o l'obrim a tot el mercat. I aquí és més difícil justificar que la restringeixis amb un tipus d'entitat. Per què? Perquè, home, precisament és per això sí que estàs fent la subcontractació, perquè saps que realment no podran assolir tot l'objecte del contracte perquè no tenen la prou capacitat tècnica o la solvència tècnica, en aquest cas. Aquí també establim les formes de com han d'acreditar la participació en les citacions. Hi ha un tema també que inquietava evidentment a totes les unitats promotores d'aquest tipus de contractes, i és que evidentment ja sabeu que el règim general és que sempre anem per declaració prèvia, i per tant tot és una declaració prèvia. Serà després, en el moment de fer el requeriment per adjudicar, que t'han de demostrar tots aquests ítems, no? És el règim general de la contractació, és com sempre, tot anem ara per declaracions prèvies, no hi ha una altra història. Per tant, haurem d'assumir el risc de que moltes millor de les ofertes que estem valorant, doncs, potser no reunien els requisits, i quan anem a adjudicar és quan saltarà l'alarma, i més en aquest tema que és molt controvertit. No? Per això també genera una mica d'expectació, no? Dir, bueno, almenys que la declaració sigui ad hoc concreta per allò que sabem que després hem de demanar. També com a singularitat en el nostre cas és que els criteris d'adjudicació, més del 51%, són criteris de judici de valor. De tal manera també que aquí el que prima és la qualitat del tipus de prestació que fan, no entesa com a la prestació de jardineria, per posar un exemple, sinó la prestació de la inserció sociolaboral que poden fer d'aquest tipus de col·lectiu. I per tant, per això també primem aquests criteris de judici de valor perquè puguin ser avaluables, això que us deia, de l'itinerari, de l'acompanyament, del formatiu, inserció sociolaboral, i que els tècnics o tècniques que valoren això tinguin realment més pes en la ponderació dels criteris d'adjudicació. Per fer això, evidentment, cal també un comitè d'experts, lògicament, perquè si no infringiríem l'altre article, no?, de la ponderació i valoració de les ofertes. I per tant és obligatori constituir aquest comitè d'experts, que ha de ser, com sempre sabeu, personal aliè a la tramitació d'aquest expedient. Altres criteris que també es proposaven, però que també estan una mica aquí forçant la maquinària, són l'experiència del personal, no?, destinat a l'execució del contracte i especialment adreçat a sectors desfavorits. Al final has de justificar i acreditar, no?, com han dit també, el darrer informe també de la Junta Consultiva d'Aragó, no?, que deia sobretot el tema de l'explosió d'aquestes clàusules socials, no?, d'increment salarial, etcètera, que sí que són molt vàlides i són ajustades al dret, sempre i quan demostris que realment hi ha un benefici tant pel servei que rep l'administració o pel servei que rep el ciutadà. És a dir, hi ha una cosa que és tangible, que es pot mesurar. No és simplement una declaració d'intencions, no? És com això que dèiem, és que les entitats sense ànim de lucre fan millor servei que les entitats amb ànim de lucre. Per què? No hi ha una resposta clara, no? O com a mínim no hi ha una resposta que es pugui mesurar i comparar, que aquest és el detall del tema. Doncs aquí el mateix, no? L'experiència d'aquest personal, l'increment d'experiència, es pot valorar sempre i quan realment sigui significativament una qüestió que realment aporta més resultat o més garantia al contracte.
I en principi aquest seria una mica el règim general d'aquesta instrucció. Una mica l'esquema general a banda del que us he dit. També us haig de dir que també la necessitat també de fer aquesta instrucció ve també per la necessitat d'establir un criteri clar per a la disposició addicional 48a, d'aquesta que és encara la gran desconeguda. És a dir, començaran a caure els recursos de contractació quan, en virtut de la disposició addicional 48a, vulguem reservar només la participació en un CPV concret amb unes entitats concretes, com poden ser una cooperativa. Imagineu-vos ara, per exemple, no sé, Suara, per exemple, que és una cooperativa, no? Que l'Ajuntament de Barcelona o de Vilanova del Vallès diu: reservem la licitació d'aquest procediment de cura de gent gran o servei d'assistència domiciliària a cooperatives de tipus d'aquesta disposició addicional 48a, qualsevol d'aquestes. De moment, jo encara no l'he vist cap, almenys no he vist cap controvèrsia que sigui destacable i que ens aporti una mica més de seguretat o inquietud jurídica, però segurament es donarà. Per què? Perquè són contractes, evidentment, que són quantiosos. Hi ha un altre sector, que és el sector mercantil pur i duro, que és el que està realment veient que part del seu pastís desapareix perquè s'està orientant la contratació cap a una altra banda, però de moment encara no hem vist. Però tots aquells contractes que s'heu vist, per exemple, l'Ajuntament del Prat, que li van impugnar el recurs al servei d'atenció domiciliària precisament per aquella clàusula d'increment salarial, és molt probable que, en virtut d'aquesta disposició del 48a, si vol, pugui reservar aquest tipus d'entitats, he dit cooperatives, fundacions, etc., que hem vist abans. I, per tant, aquí sí que no hi ha discussió. Si són d'aquest tipus d'entitats, és el CPV concret, la durada del contracte és de 3 anys, no li ha estat adjudicat cap contracte anteriorment en virtut d'aquest procediment, podrà, no, participar i podrà ser resultat adjudicatària. També us haig de dir que el CPV concret entenem que és el CPV concret, no és de la família del CPV, és a dir, és el contracte concret amb el seu CPV concret, el que no pot repetir-se en els 3 anys amb la mateixa entitat. I aquí podria ser que també aquest CPV es vagi invariant. I aquí podem tenir una controvèrsia, és a dir, si agafo la família o agafo un dels, no, dels subfamílies que té aquest CPV i, per tant, puc anar jugant i anar discutint, no? Si no és el mateix objecte contractual, no és el mateix CPV i, per tant, la mateixa entitat que ja portava 3 anys es pot tornar a presentar. I aquest serà també un problema que, de moment, encara nosaltres no som coneixedors ni tampoc hem vist. I, no sé, té unes preguntes, dius? Sí. A veure, si vols te deixo. Sí. Com es calcula el percentatge de reserva i si s'ha de fer cada any? No sé si... Sí, el percentatge de reserva s'ha de fer cada any en base, com comentava, del pressupost destinat a la contractació en general. Per tant, no computa, per exemple, el pressupost destinat a la part de nòmines. Vale? Diu, en aquests contractes també hi ha subrogació de personal. Quan tens un contracte adjudicat en la modalitat de contracte reservat, sempre s'ha de licitar com a contracte reservat? Sí, s'ha d'especificar que és un contracte reservat sempre. O sigui, s'ha de posar expressament en l'anunci, en els plecs, i bé, per tant, ha de quedar molt clar que és un contracte que només poden presentar tipus d'aquest tipus d'entitats. No. Sí, el que diu és que si allò no és sempre reservat. Sempre reservat? Com vol dir? No entenc. Si licites un contracte de forma reservada, un cop acaba, no. Ha de tornar... No. Ha de ser sempre reservat? No. Això, I això revés. Lliga amb la subrogació del personal. No, aquest és el problema. Imaginem-nos, perquè això també va molt per la sensibilitat política de l'equip de govern. Imaginem-nos que tenim un equip de govern que és molt sensible amb aquest tipus d'entitats, no? I ho fa tot reservat. Quan acabi el contracte, el nou equip de govern està, en certa manera, condicionat per l'anterior. I, per tant, pot dir, pues no, ara me voy a l'altre lado, al sector empresarial duro, i, per tant, no fa reserva. Què passa amb aquest personal que passa d'una entitat a un altre tipus d'empresa? Pues en aquest cas, el que us comentava, que va dir el Tribunal Suprem, no? Que estem pel conveni sectorial el que prevegui. Si el conveni sectorial de neteja preveu que s'han de subrogar tot aquest personal, pues es subroga. Si el de neteja, si el de jardineria, el d'educació, menjadors, etc. I una de dir, no he entès bé el tema de la subrogació. Si el conveni sectorial, per exemple, neteja d'edificis, diu subrogació, l'empresa entrant ha de subrogar els treballadors provenents del CET, o a la inversa, el CET entrant ha de subrogar els treballadors
de l'empresa normal sortint. Sí, és això. O sigui, sempre estarem amb el conveni sectorial, el que preveu. Sigui, amb independència de que sigui una empresa, un centre especial de treball i necessitat social, o sigui una empresa d'inserció la que guanya o la que perd el contracte. I per tant, si el conveni diu que s'ha de subrogar, doncs s'haurà de subrogar. Recordem que la subrogació és voluntària pel treballador. És obligatòria per l'empresa o entitat, però és voluntària pel treballador. Llavors, clar, també a vegades pot ser també una mena de desmotivació, en certa manera, per un centre especial de treball, una empresa d'inserció, saber que potser ha de subrogar-se amb molt personal que no té cap relació, perquè és personal d'empleo ordinari, però d'una manera no pertany a una de les categories que es dediquen ells, i per tant s'ha de quedar tot un personal de discapacitat, etcètera, etcètera, que segurament no sap com fer-hi front, i a l'inversa, no? Però això és veritat que està dintre del conveni sectorial. Per això és important també, quan fem els plecs, veure el conveni sectorial què preveu, perquè això també ens determinarà també a l'import de contractació. És a dir, hem de veure també si realment hi ha una obligació de subrogar i que segurament, en el cas de... Què passarà, com us ho podeu imaginar? En el cas de treballadors d'empleo ordinari que vagin a un CETIS, creieu que voldran anar? Segurament no. Però a l'inrevés, segurament sí. O sigui, persones que estan en un CETIS que ara hauran de ser subrogats per una empresa ordinària, per d'una manera, segurament voldran anar. És una forma que voldran anar i aniran amb les garanties retributives que tenien amb el seu anterior entitat. Per tant, hem de comprovar i hem de veure que en el pressupost del contracte es pot encabir també tota aquesta desviació pressupostària que li pot comportar, no?, aquest subrogació del personal. Sí, la mateixa persona completa la pregunta, diu si és cert que ha de subrogar el personal que no està en un CETI, per entendre'm, potser deixa de complir el percentatge de personal de discapacitat necessari per ser un CET. Ah, claro, sí. Li pot afectar també el personal destinat per ser un CETI, sí, li pot canviar la naturalesa jurídica. Correcte. Sí. I llavors en aquests casos... Què passa, no? Per l'aptitud per ser CETIs, per una subrogació del personal, bueno, s'hauria d'estudiar. Bona pregunta aquesta. La veritat és que no conec cap cas, això. Però el més normal és que en l'execució del contracte, més del percentatge que estableix, ha de ser empleo protegido. Si no els pots recol·locar en un altre centre... Les ha d'acomiadar. Els ha d'acomiadar. I aquest acomiadament... Per complir el contracte. Però aquest acomiadament té un costos. I qui ho paga, això? La licitació. La licitació vol dir l'administració. Clar. Sí, hauríem de dotar-lo econòmicament. Això és el que passarà. Això és un gran problema, sí. Per això el que s'intenta és no canviar de naturalesa. Ara és un reservat, ara no és un reservat. Home. Vale. Sí, clar. Si de cas, aixequeu el braç i anem fent el torn de preguntes perquè encara no hi ha el micro, però bueno, ja les anem repetint perquè ens hem avançat una mica amb l'horari. No sé si havia començat, no sé si qui dels dos era primer. Em sembla que anem amb la línia. Aquests costos de subrogació s'han de reflexar en el pressupost que elaborem quan fem aquesta licitació, aquests possibles sobrecostos de subrogació? Clar, aquí és un... Sí, això passa en tots els contractes, no només en aquest tipus. O sigui, l'increment de costos per subrogació és una cosa que és d'allò bastant peliaguda. Per què t'ho dic? Perquè si no els contemples, no es presentarà ningú a la licitació. Si els contemples, tampoc és una adopció legal, és a dir, perquè al final pot passar que no subroguin i llavors això és un benefici net que incorpora l'empresa. Llavors això és una cosa que estem sempre en funció de com està el mercat. És a dir, és una mena de mercadeo, pur i duro, és a dir... en funció de com està el mercat d'oferta i demanda. Si nosaltres al final no ho dotem, no es presentarà ningú. Ja t'ho asseguro que no es presentarà ningú. Si ho dotes, l'empresa pot tenir dues opcions. Subrogar el personal, evidentment, i se'l queda i el destina a una altra ocupació, a un altre centre de treball, no centre especial, sinó a una altra unitat de negoci que tingui, o se'l queda i l'acomiada immediatament i ella fa els seus càlculs i a més guanya diners. I aquest és un etern debat que tenim. El treballador no està obligat a subrogar-se, ell és voluntari. Si és voluntari, però què ha de fer si és l'empresa obligada a subrogar-lo? Llavors, si ell no vol anar, el que ha de fer... Si no vol anar, diu que no vol anar i es queda amb la seva empresa d'origen,
que ara la seva empresa s'ha perdut aquest contracte, doncs es destinarà a una altra cosa, a una altra unitat de negoci o el que sigui. Però és veritat que l'empresa sí que té l'obligació d'oferir-li la subrogació en les mateixes condicions, però el treballador és lliure d'anar-se'n o quedar-se amb l'antiga empresa seva. Hi ha alguna pregunta més? Aquí, allà baix ja està contestada. Un moment. No és que ho pagui l'Ajuntament. A veure, no és que hi ha una factura que presenta l'empresa a l'Ajuntament. Factura per acomiadaments que he tingut que fer, no. Sinó que tu, dintre del càlcul del cost del contracte, has de tenir en compte si hi ha una part que és subrogable de personal. Perquè si al final no el necessita i l'haurà d'acomiadar, quins aquestes despeses d'acomiadament, si les ha de fer l'empresa, potser ja no li interessa i ja no es presenta la licitació, però com ella, totes. Perquè el conveni sectorial és el que s'està marcant el detall. Això és un problema que ens passa en totes les licitacions, sobretot les que tenen molta mà d'obra intensiva. És a dir, l'Ajuntament, ens obsessionem a posar que necessitem 200 persones, la primera empresa posa les 200 persones i els que venen darrere, què fan amb aquestes 200? Se les queden? No se les queden? El més normal és que moltes vegades se les quedin. Per exemple, la neteja és el més ordinari que passi aquesta subrogació. Però pot passar que l'empresa no vulgui aquest personal i malgrat que té l'obligació de subrogar-lo, immediatament l'acomiada. Però ja l'han de pagar les indemnitzacions que toquen, lògicament, amb les seves antiguitats, etcètera, etcètera. Però la intenció que té l'empresa és acomiadar-lo perquè té el seu personal format, etcètera, etcètera, i té les seves polítiques de recursos humans. I aquesta despesa, com l'assumeix l'empresa dintre del contracte? Aquesta és la pregunta del milió. Espera un moment, és que hi ha una altra pregunta allà. Sí. Sí. Aquesta obligació, i aquí la forma més adient, segons la teva opinió, era a través de l'aprovació de les altres, però a través de quin tipus de... Les bases d'execució del pressupost sempre t'estableixen la normativa de com s'executarà aquell pressupost, d'aquí el nom. Vale? Si no pot ser en les bases d'execució, com una disposició addicional o el que sigui, perquè cada any varia, doncs potser que hi hagi un acord de plenari exprés adoptat per això. Aquí davant... Perdona. Hola. Vols fer la pregunta? I després allà darrere ens sembla que hi ha una altra. No, jo entenc que aquesta possibilitat, no, de sobrecost que tindrà és una decisió que és futurible i per tant, doncs, entenc que entra dins la perspectiva. El que sí que has de tenir en compte en l'elaboració del pressupost, ja sé que és una mica d'allò, però en el pressupost sí que el que has de tenir en compte i tindràs en compte són els costos reals d'aquest personal susceptible de ser subrogat amb salaris, no? Ja consolidats i que per tant allò ja, entre cometes, el pressupost reflexa una realitat. Sí. L'empresa després estratègicament consideri que no necessita aquelles 200 persones i que vol unes 200 de nova, jo entenc que entra dins aquest marc d'estratègia empresarial de PIS i que per tant són ells els que han de gestionar aquell contracte, no l'administració pressuposar que ha d'haver-hi uns costos en allà per la possibilitat decideixi acomiadar aquell personal. Sí, però tornem a entrar en l'esquema general que hem parlat. Estem parlant d'una empresa d'inserció o un centre especial de treball que perd una licitació i a mi es troba una dotació de 100 persones. El que guanya és una empresa ordinària i que de cop i volta el conveni sectorial diu que ha de subrogar-se amb tot un personal que té una certa discapacitat i que l'empresa sap d'entrada que no el destinaran allà. Si això no ho hem previst, i per això és important abans de redactar cap plec veure cap a on volem anar, és possible que passin dues coses. Que no se'l presenti ningú a la licitació, cosa que diu jo, no vull assumir tota aquesta subrogació com a empresa, ningú es presenta i per tant es queda allà mort, o si tu vols realment que es presenti algú, l'hauràs d'incentivar econòmicament, no hi ha més. O sigui, les regles del mercat són molt clares. Nosaltres podem posar-nos també amb el tema del risc operacional, el tema del risc d'aventura, però al final les empreses no tenen l'obligació de presentar-se. Això també diu, bueno, doncs no me presento. I al final tens un problema, perquè tu el servei el necessites. I al final, ens agradi o no, depenem de les empreses.
És una cosa que al final triguem a aprendre, però és real. Triguem. O sigui, els que ho sapen molt fàcil són els tècnics que estan de les unitats promotores, perquè si no tenen servei, doncs no poden obrir, no poden netejar els carrers, no poden tenir el menjador, i això al final, de certa manera, ho has de preveure com ho fas. No? Estic d'acord amb tu que si fos una cosa normal no hi hauria cap problema, però estem parlant de contractes reservats i d'un personal que té una certa discapacitat i que no es poden integrar en el mercat ordinari. Per això estan allà, perquè no poden, no tenen una altra sortida. Llavors això, com ho gestiones? Si no se presenta, si no se presenta nadie, quedaria desierto, no? I podrem fer... No. Si queda desert, no passa nada. El personal no canvia d'empresa. O sigui, el personal continuarà en la seva empresa d'origen. El que hauràs de tornar a licitar l'expedient de licitació amb un negociat d'aquells en consulta del 168 o fer un altre procediment obert i modificar alguna cosa perquè sigui atractiu i que algú es presenti. Ja, hi havia alguna pregunta allà, primer? No, no, sectorial del sector, no de l'empresa, del sector. Sector. Sí. Sí. Clar, això és el que diu el Tribunal Suprem, que no t'has d'ajustar en aquell precepte ni aquest rengló de l'article, sinó que has d'entendre tot l'article sencer i que allò que diu aquest article és una perogullada, per d'una manera, que no calia, perquè ja sabem que la subrogació és obligatòria quan ve de conveni sectorial o per aplicació de l'article 44 dels Estatuts dels Treballadors. Saps? És a dir, no aporta més obligació el que està dient aquest precepte. I això és el que tu has fet, lògicament, és el que va fer el Tribunal de Madrid a l'aplicar, no?, el recurs contractual. Diu, oiga, però si aquí dice esto, por tanto, que se subroguen. I el Tribunal Central li va dir, no, has d'interpretar tot l'article, no ens hem apartat de la doctrina general de que preval el conveni sectorial, no, el que diu, no és una subrogació legal prevista en la llei, sinó que s'ha d'entendre dintre de l'article general, de tot l'article, i per tant, el que prevegui el conveni sectorial. I el Tribunal Suprem també es manifesta igual. La meva interpretació és que són una mica cafres, sí. Diu, home, aquí hi havia una voluntat clara, no?, de posar això, si no, no s'hagués posat, no? Però, bueno, ja sabeu que en general són bastant conservadors en aquest sentit. En la línia d'aquesta problemàtica del pressupost, podríem justificar, que entenc que aquesta problemàtica se genera molt si passem d'un reservat o d'un ordinari, es podria justificar quan elabores el pressupost justament en quota de mercat o per les circumstàncies que hi ha en el mercat, doncs que s'incrementa amb una dotació pressupostària X perquè l'empresa, atès que hi ha aquest personal, doncs pugui fer la gestió corresponent d'aquestes persones i tràmites així, perquè si no és això, que te trobes amb aquest atxucat. Podria passar. Lo que no sabem, sí, lo que no sabem, clar, perquè no hi ha una possibilitat de preveure en el pressupost del contracte, tu al final, això és un futurible, com deies, pot passar que no passa. Imagina't que ara l'empresa aquella que era del mercat ordinari té una sensibilització amb això i diu, hòstia, vaig a convertir-me en un fet i me'ls quedo tot i vaig a veure si puc ara ser una empresa d'inserció o un centre especial de treball. No ho saps. La meva recomanació al final, que us vull dir, que com comenceu a fer un contracte reservat d'un determinat tipus d'objecte contractual, sigui jardineria, no el canvieu. O sigui, la meva recomanació al equip de govern és que, escolta'm, hem començat aquest camí, ara canvia això, a banda de que no guanyem res, és que li hem un embolicat amb aquest personal que el que buscava precisament era protegir-lo, ara el desprotegim en certa manera. Per tant, escolta, si ja han comunicat que sempre el reservat de jardineria s'ha reservat, doncs ja fem sempre reservat, ja, en el futur. No ens emboliquem ara en canviar, perquè si amb prou feines complim la reserva... Més preguntes? Bueno, ja saps que en principi pots fer lots reservats. Perquè té diferents tipus de prestacions. Al final agafaries el de la família més gran, el que englobi la família. Claro. Per mi sí, eh? Perquè quina prestació concreta estàs pensant? Bar-restaurant, hi havia diversos TPBs, n'hi havia un que era servei de bar i una part.
Bueno, però que sigui... Però hi ha algun que és la família comú a tots. Agafaria aquest, el gran. El que englobi a tots. No? Bueno, pues agafat el reservat, que al final... Si volem fer reserves, que al final és una voluntat de l'òrgan de contractació. Per això us deia al principi, qui decideix això? Perquè l'alcalde pot fer reserva o pot dir, no obro una de reserva. No? Perquè al final ell aprova els seus plecs i el plenari aprova els seus plecs. Per tant, pot decidir també si ho vol fer reservat o no. Fixeu-vos que moltes vegades donem per fet que aprovem una instrucció, no? Alcaldia aprova una instrucció a les unitats promotores de clàusules socials, ambientals o d'aquestes o d'innovació, en el qual diu que tots els plecs han d'anar amb aquestes clàusules. Si un pot aixecar la mà i dir, bueno, tots els plecs que siguin competència de l'alcaldia, no? Perquè el de l'oposició podria dir, bueno, però esto, l'alcalde no me puede dar órdenes al pleno. Ni al pleno l'alcalde. Ni al pleno l'alcalde, clar. Que amb totes les bases d'execució del pressupost, tot es regula en els contractes menors. Exacte. És curiós, això. La competència de l'alcalde. I ho aprova el ple, no? Sí, sí. Seria més aviat com un reglament intern, no? S'hauria d'haver aprovat com un reglament intern. Si es vol així, o si no, cada un ha de regular el seu. El contacte menor no depèn de l'alcalde, depèn de... Totalment. Depèn de l'alcalde, no del ple. Sí. Però això... Que seria aquesta regulació que fa el ple? Claro. Perquè és habitual, si no té bé. Si l'alcalde és president i vota a favor, no. Si és president i vota a favor. No. Seria honorable. Però en tot cas és una extralimitació. Això suposo que és que algun interventor va voler regular això i es copia a totes les bases d'execució de tots els pressupostos de Catalunya i més allà, doncs es regula el contracte menor quan... Jo discuteixo amb el meu. Si vols fer un decret i el consensuem, però ho has de treure d'aquí perquè això no correspon al ple fer-ho. Em sembla alguna pregunta més. Es pot contemplar en l'estudi de costos una partida de despeses per possibles acomiadaments? Per exemple, quan veiem que el nou contracte necessita menys gent que... No, no es pot posar una partida allà. El que passa és que per un cantó hi ha obligació de subrogació, però per l'altre sí que és veritat que l'administració a l'hora de licitar, nosaltres podem configurar el servei fent amb menys gent o que el contractista que s'hi presenti amb menys gent. Aquí, qui paga això? Claro. O sigui, és a dir, tenim 200 persones en un servei, però ho tornem a estudiar i com a administració diem, hòstia, amb 150 passem perquè, a més, hi ha una millora tecnològica que fa que necessitem menys personal. Poso 200 perquè són els que estan sobregats o no, dic que m'ho facin amb 150 i llavors aquests 50, qui ho paga això? L'administració. Llavors sí que ho hem de fer un cost. Aquest supòsit ha de ser un cost. Si el licitador que s'hi presenta diu jo ho faig amb 150 perquè aquests 50 els col·loco a un altre lloc o els acomiado i em surt a compte, ja és el seu problema. Però si nosaltres ja configurem el servei en menys hores, perquè clar, si fem el pressupost base de licitació bé, calculant les hores i la gent, d'allà ens surt el personal. Sí, però... El podem reduir o ampliar. Vull dir, indirectament ja planifiquem. Correcte, però és un tema també de riscos. Abans dèiem, és a risc i ventura de l'empresari. Bé, però és que l'administració també està decidint a risc i ventura seu. És a dir, estem decidint si a risc o ventura nostra aquest personal al final acabarà subrogat o no acabarà subrogat. I per tant, aquest risc, quan nosaltres decidim coses que també tenim molta més incertesa, hem de motivar el mercat. I com es motiva? Amb pasta. No hi ha més. Clar, quan no és una cosa molt segura pel mercat, i per tant l'empresa guanyarà segur, segur, encara que sigui un 1%, perquè tal com està la conjuntura actual i els interessos i tot el rotllo, escolta, mira, posar tant personal com a empresari i guanyo tant i és un contracte seguríssim perquè no tinc més riscos que les baixes i possibles el sabó que haig de comprar i quatre coses més. Doncs aquí és un contracte que hi ha poc risc, per tant, té lògica en certa manera que tingui poc benefici industrial. Però quan li estem assumint certs riscos, no saps si potser t'hauràs de subrogar amb 200 treballadors. No saps si potser canviar les condicions del salari mínim interprofessional, no saps què, no saps què. Quan comencem a posar més coses, evidentment hem d'incentivar el mercat. Si no, les empreses ja t'ho diuen, clar, jo amb aquestes condicions no jugo. Llavors tens el problema tu, no tens l'empresa. L'empresa es dedicarà a una altra cosa, perquè moltes també compaginen amb el sector privat, i per tant, ja em vindràs a trucar a la porta. De fet, és que les grans
Potser les petites van més ofegades i s'ajusten més a les teves condicions. També comporten més problemes, a vegades per això, per la manca de solvència econòmica que puguin tenir. Però les grans, ja t'ho diuen clar, jo amb aquestes condicions no jugo. I si tu estàs preveient, per exemple, parlar del servei d'assistència domiciliària, que requereix una solvència tècnica, a part de ser un FETIS o una empresa d'inserció, o una entitat d'aquesta, a disposició d'edició 48ena, necessites també tenir una solvència tècnica de personals també molt potents, doncs potser no et venen, o et venen 4, que no són els que realment te poden garantir l'èxit del contracte. Llavors tens un problema, és el de sempre. Abans de llançar un expedient, penseu-vos-ho bé, perquè aprovar una licitació és ràpid. Ara, és com un boomerang, cada vegada que l'has llançat a l'anunci, comença a rebre hòsties per tot arreu, perquè no està ben fet, clar, i és una condemna contínua de perdre en gestió, de perdre temps, de barallar-te, no sé què, que t'impedeix també alhora fer el nou expedient de contractació i entres en un bucle i vas sempre malament. Llavors acaba després con reconocimientos de crèdit, no sé què, no? De contrataciones verbales, ¿per què? Perquè ja estàs tan superado que ja, bueno, pues ya no viene de aquí. Sí, de descontaminació. Hi ha la disposició que parla de tèxtils, punt. I després quan entres, diu tèxtils i voluminosos, de muebles i voluminosos. I després diu, se considerarà que s'ha complert amb aquesta reserva quan fas el 50%. Podem fer separar, no? Perquè no és el mateix la collida de tèxtil que el dels voluminosos, i a més la tipologia d'empreses dels sectors que solen tractar aquest tipus de serveis són bastant diferents, es podria arribar a dir, que jo tinc aquests dos serveis que a més són diferenciables, reservo la recollida de tèxtil, però la dels voluminosos no, perquè el 50%, és a dir, el 100% que representa, i com que la llei m'ha dit que puc deixar el 50% fora. Bueno, jo seguiria el mateix criteri que com fem els lots, no? L'import del contracte quin és? Pues el 50% de l'import és un lot, I exclores voluminosos perquè ja complim amb el 50% del tèxtil. Correcte, seria això. Sí, sí, vamos, jo ho entenc així. Si establir un lot concret que representa el 50% de tot l'import que treus. Però fixa't també que aquí la pregunta té trampa, diu importe d'adjudicació, no dice valor estimado del contrato, Sí, però clar, tu com saps l'import d'adjudicació abans d'adjudicar el contracte? És impossible. Claro. Si m'haguessin dit el valor estimat del contracte, vale, el 50% ha d'estar reservat a partir... Vale, perfecte, fàcil. Però em diu que l'import d'adjudicació? I com sé jo? Com arribar al 50% si no sé el valor... Clar, enteneu? No sé les ofertes que em faran, no sé... I això és una mica de... Bueno, o de, com que es discuteixen després en el Congrés, doncs en funció de com es discuteixen la norma i qui està discutint, doncs no, o confon pressupost de licitació, import d'adjudicació, valor estimat del contracte, tots aquests conceptes que ja sabeu que la norma a més són molt diferents, doncs no són prou curosos. I això acabarà amb valor estimat alguna cosa, perquè això no hi ha qui ho entengui encara. Sí? Bueno, anem a començar l'última ponència d'aquest any, que hem canviat la que estava prevista i llavors farem un tema molt més pràctic i que espero que us interessi molt, que és les condicions generals de contractació dels serveis de representació teatral i actuació musical. I això estarà a càrrec de dos Jordis, el senyor Jordi Turón i el senyor Jordi Brunet, que són respectivament el vicesecretari de la Diputació de Girona i el cap de Servei de Contractació de Girona. Ells també han vingut ja alguna altra vegada al seminari i l'any que ve també ja tenim pactada una repetició d'un altre tema també d'actualitat. Tots dos són dues persones amb una àmplia experiència del món local, per tant avui ens parlaran de coses pràctiques, de coses que podem aplicar, i ens explicaran l'experiència que han tirat endavant a la Diputació de Girona i per així compartir-la, el coneixement, amb la resta de persones. Doncs com vulgueu, no sé qui comença, doncs, Jordi. Si voleu, comencem.
A veure, en relació a aquest tema l'enfoquem bàsicament, no? Perquè nosaltres com a Diputació de Girona pues, rebem múltiples consultes, no? Jurídiques dels petits i mitjans municipis, no? I a partir d'aquí, què passa? Pues que detectem, no? Que hi ha com una necessitat perquè els ajuntaments, lògicament, no tenen clar com han de tractar aquest tema de la contractació d'artistes i d'interpretació artística. Per què? Pues bàsicament perquè hi ha com un buit normatiu, una zona grisa i bueno, no hi ha gaire regulació d'aquest tema. No? A partir d'aquí, bueno, nosaltres el que fem pues és intentar doncs, donar solucions i fer algun tipus de models als diferents ajuntaments pues perquè puguin tenir un modelatge i una documentació per poder afrontar, no?, aquests contractes d'artistes, no?, en aquests municipis. Aquí en aquesta transparència veureu que hi ha la contractació laboral, la contractació mercantil. Nosaltres ens centrarem en la contractació privada o mercantil, no en la laboral. Aquí us ho hem posat, la contractació laboral, bueno, bàsicament perquè bueno, tingueu en compte que hi ha un altre món, no?, que és el món del dret laboral, no?, i que aquesta normativa laboral pues, es regula amb un contracte de treball, que, bueno, que és una relació especial de treball, l'estatut de l'artista, etc etc, però que nosaltres per raó de temps pues, avui no tractarem. Per tant, això seria més objecte d'un tema de dret laboral. Nosaltres, com que aquest seminari és sobre contractació del sector públic, ens centrarem en el tema de contractació, contractació mercantil. Bueno, aquí teniu la normativa que tots ja sabeu i bàsicament pues, bueno, vosaltres en els vostres municipis bueno, teniu des de carnavals, no?, festes majors, festivals, fires, bueno, teniu tota una sèrie de programació cultural, no?, bueno, correbous, no?, també hi deu haver gent que té correbous, no?, pirotècnia, concursos de pirotècnia, vull dir, tot aquest món, no?, orquestres, artistes. Bueno, pues nosaltres tractarem tots aquests tipus d'artistes, bueno, com s'ha d'articular la contractació. Per tant, ens centrarem bàsicament en el tema de la contractació administrativa amb entitats que programen activitats artístiques i els ajuntaments doncs, com a compradors d'aquests serveis culturals i artístics. Per tant, un cop ens hem centrat en aquest tema, pues, bueno, això ja també ja ho sabeu, vosaltres no ens repetirem, vosaltres ja sabeu quins són els contractes administratius típics, bueno, ho sabeu de memòria i sabeu que aquests contractes pues, es regeixen per la llei de contractes. Aquí sí que lo important és tenir clar que en els contractes aquests artístics, al voltant d'aquests contractes artístics, hi ha una sèrie de contractes que no hem de considerar com a contractes artístics, no? I que estan pues, a la perifèria o al voltant d'aquest contracte d'interpretació artística principal. Quins són aquests contractes? Veureu que sempre porten aparellats pues, bueno, des de muntar i desmuntar escenaris, l'equip de so, la il·luminació, llogar cadires, les tanques de seguretat, la seguretat privada, no? Tot el tema de difusió i impremta i promoció de l'activitat cultural. Això ja hem de deixar clar aquí que no són contractes d'interpretació artística, sinó que bàsicament són els contractes típics, no?, administratius de serveis i subministres, eh?, que cal licitar, ja que no, bueno, són contractes recurrents i repetitius i per tant no poden ser objecte del contracte menor. Aquests contractes, per tant, serien contractes paral·lels que estan en aquest perímetre del contracte aquest nuclear i principal, que és el que tractarem d'interpretació artística. Per tant, aquells serien contractes administratius típics. I després, bueno, tenim els contractes privats, no? Aquests de serveis artístics, que ara nosaltres veureu que aquí hi ha molts CPBs, però nosaltres ens centrarem amb el genèric, no?, de serveis artístics, que després ho detallarà més en Jordi Brunet, i ens centrarem més en aquest, que ja també ho sabeu, no?, que amb l'article 25 i 26, no?, de la llei 9/2017, pues, bueno, són,
són contractes privats, no? No ho diguem nosaltres, no? Sinó que ja ho diuen les juntes consultives, no? Aquí us hem deixat dues juntes consultives, no? La 36/2018 i la d'Extremadura 1/2019. La del 18 és estatal, és de l'administració de l'Estat. Per tant, centrats ja en el tema de que els serveis artístics per si mateixos són contractes privats, anem a veure aquests contractes privats, bueno, com s'articulen. Bueno, això també ja ho sabeu de tota la vida, no? Vull dir que en principi la preparació i adjudicació, doncs, bueno, es regeix per la llei de contractes, i si hi ha algun problema, doncs la jurisdicció competent és el contenciós. I aquí sí que és on ens hem de tenir més, és amb els temes d'efectes, modificació i extinció. Clar, també sabem, no, que en un contracte privat els efectes, modificació i extinció és dret privat, no? Però aquí és un, no? Comença la nebulosa, no? Aquesta zona grisa, no? Aquesta zona buida, no? Dels ajuntaments, que comencen a interrogar, no? I a preguntar, doncs, bueno, quina és la normativa aplicable, no? Com s'ha de regular, quines són les condicions que s'han de tenir en compte en tots aquest tipus de contractes, no? I a partir d'aquí, no? Des de l'àrea principalment de contractació de la Diputació de Girona, bueno, es comença a estudiar el tema, no? Sí que hi ha una normativa aquí que tots coneixeu, sectorial, catalana, en matèria d'espectacles, i la llei estatal en propietat intel·lectual, però bueno, això, el cas concret del poble, de la ciutat, del municipi, dels festivals, de les festes, dels carnavals, etc., aquests instruments no són jurídics, no són suficients i adequats per resoldre quines són aquestes normes de dret privat aplicables. També ens trobem que part d'aquesta problemàtica dels ajuntaments que ens ho consulten, també ens trobem amb un tema, no? que la Diputació de Girona, no? té una fundació del sector públic, que és la Casa de Cultura, que és una fundació del sector públic, que com el seu nom diu, Casa de Cultura, no? Pues, teòricament fa totes aquelles activitats culturals, no? de la Diputació de Girona. No? Bueno, vosaltres ja sabeu, no? que arrel de l'Arzal, no? el sector públic s'ha pues, de reestructurar, s'ha de reordenar, no? s'ha de simplificar, no? i no sé si la Diputació, hi ha la Diputació i 10 o 11 organismes dependents, doncs, bueno, hem de fer aquests organismes, doncs, bueno, fer-los desaparèixer, fusionar-los, suprimir-los, no? en virtut del mandat de l'Arzal. No? I arriba un moment que li arriba a la Casa Cultura, no? nosaltres el que fem bàsicament és dissoldre i liquidar la fundació, i després, bueno, ja tots els treballadors i tota l'estructura de la Casa Cultura passa a la Diputació de Girona com un àrea, un centre gestor. Vosaltres ja sabeu que en el sector públic institucional, no, d'una administració holding, pues, bueno, aquests ens tenen vida pròpia, no? I funcionen amb una autonomia que la casa matriu, pues, bueno, no es controla o no es pot controlar, no? De forma suficient i adequada. És clar, a l'entrar a la Diputació de Girona, doncs bàsicament hi ha com un, bueno, hi ha com un xoc, no, cultural, no, perquè no, clar, entren a la Diputació de Girona i ja us podeu imaginar, no, el control intern, bueno, la burocràcia aquesta, no, aquesta màquina, no, de trinxar carn, i és clar, i hi ha la fundació, doncs, bueno, aquesta gent de bona fe, no, comencem, bueno, a mirar els contractes. Clar, continuen contractant la gent, no? com els contractaven de tota la vida, no? i bueno, bàsicament, si es tenia que fer una obra de teatre o una activitat cultural o d'espectacles, bueno, pues feien un decret, una resolució, l'adjudicaven i bueno, si sortia bé l'espectacle, cap problema, no? es pagava la factura, però si començaven a haver-hi vicissituds, suspensions, bueno, tots aquests lius que... Que plou, comença a ploure, què fem? Sí, tot això, doncs esclar, bueno, agafaves i hi havia un decret, no? que no deia res, no? a part del preu i el proveïdor. No? I esclar, la suma de les consultes dels diferents municipis, no? i aquest problema intern nostre,
i després de mirar quines són les normes de dret privat per resoldre tota l'execució del contracte, és quan veiem, no?, el que us hem dit, no?, que hi ha aquest buit normatiu, no?, i per part de contractació de la Diputació de Girona, doncs entenen que el lògic i el correcte seria establir, doncs, com unes condicions generals de contractació per la Diputació, bueno, per la Casa Cultura i per la Diputació, i per als ajuntaments que ens ho demanen, eh? I, bueno, i anem a redactar aquestes condicions generals, que en Jordi Bonet, doncs, us les explicarà de forma pormenoritzada i en detall. Aquestes condicions generals ja les tenim, ara les hem d'aprovar. Bàsicament, aquestes condicions generals, bueno, són unes condicions generals que nosaltres entenem que no tenen naturalesa reglamentària, no són un reglament, no? Per tant, en principi, nosaltres entenem que els ajuntaments, quan els hi facilitem, no?, els ajuntaments que ens ho han demanat, les poden aprovar, no?, perfectament per decret d'alcaldia, no?, en virtut de la clàusula residual de l'alcalde, no?, de l'article 21.1, i aquestes condicions generals, ja hem dit, que no tenen naturalesa reglamentària, no?, no deixen de ser com un acte administratiu general, i, bueno, tenen una vocació de permanència, no?, perquè nosaltres entenem, no?, que aquestes condicions generals, doncs, un cop aprovades, no?, s'aplicaran amb caràcter indefinit a tots aquells contractes artístics, no?, d'interpretació artística que hem comentat. Per tant, nosaltres per això li vam proposar, no?, a l'Isidre Martí, l'organitzador del seminari, que, bueno, que això que podia ser interessant pels municipis de la província de Girona, doncs, bueno, també poder-ho fer extensible, no?, als diferents municipis de Catalunya, i després ells, a partir d'aquí, doncs, que ho adaptin a la seva casuística, no?, i idiosincràsia, doncs, que té cada municipi, no? Per tant, bueno, fins ara no hem dit res que ja sapigueu tots vosaltres. Aquí l'únic important és dir, bueno, mira, tenim aquí un instrument que ara analitzarem detalladament, que són aquestes condicions generals que ens poden resoldre, no?, tots aquests problemes d'execució de contracte. Abans d'entrar en el tema de les condicions generals, no?, de forma detallada i pormenoritzada. Bueno, aquí, bàsicament, també, tot això ja ho sabeu, no?, perquè vosaltres sou experts en matèria de contractació, no?, vale, les juntes consultives deixen clar que, tot i que la interpretació artística és un contracte privat, es pot aplicar al contracte menor, no? Això no ho diguem nosaltres, sinó que ho han dit totes les juntes consultives, no?, de forma reiterada, no sé, en els últims 25 anys, poder, ho han anat repetint, i per tant, bueno, podeu utilitzar, no?, el contracte menor de serveis, no?, sempre que no hi hagi, bueno, caràcter recurrent, repetitiu, bueno, tot això que ja sabeu. Aquí el tema important, sobretot pels, bueno, els secretaris d'ajuntaments petits o tècnics d'ajuntaments petits, que és un tema que els inquieta, és aquesta part final d'aquí, no?, que ja ha resolt la Junta Consultiva d'Aragó, la 8/2017, que aquí bàsicament és el típic cas, no?, d'un festival, no?, tothom qui no té un festival, no?, el seu municipi no és ningú, no?, si en té dos o tres, millor. I val, tens un festival, no?, i aquest festival hi ha una programació, no?, hi ha una programació, doncs, no sé, que comença el divendres al vespre i acaba el diumenge a la tarda, no?, i hi ha, no sé, 10 o 15 grups, etcètera, etcètera, no?, no?, i arriba el tècnic de cultura i diu, no, si això ja ho tinc solucionat, no?, farem 10 o 15 menors, no?, 10 o 15 contractes menors de més de 15.000, no?, i ja està, cap problema, vull dir, ja cap problema, la contractació ja està resolta. Bueno, aquí... Pues té raó. Sí, la Junta Consultiva de Contractació del 2017, bàsicament, el que us diu és que no hi ha fraccionament il·legal. A veure, aquí és important el següent.
Vosaltres sabeu que hi ha una disposició addicional, que no sé si és la 25 o la 28 de la 9/2017, que diu que si no fas bé la contractació te poden sancionar, no? Ho sabeu, no, això? Aquí, sí, no? És la disposició addicional, no? Que abans... Que la llei de procediment també hi és. La llei de procediment també hi és, però, si us en recordeu, en el Reial Decret Legislatiu, el 3/2011, també hi era, però deia que hi havia d'haver-hi dol, negligència o culpa greu. I amb la 9/2017 han tret lo de dol, negligència o culpa greu. I semblen com si sigui un tema ja més objectiu, no? Si no apliques de forma correcta tots els aspectes procedimentals de la llei de contractes, doncs pot haver-hi una responsabilitat sancionadora a nivell administratiu. Què passava fins ara? Que com que aquesta normativa no es feia servir excessivament, els fraccionaments, tots aquests fraccionaments, ja sabeu que acaben a la jurisdicció penal, i veureu que... Esclar, tot... Els estem espantant, No, i que tot... No, és allò, el que diuen la línia fina entre la il·legalitat administrativa, i veureu que tots els fraccionaments acaben molt en penal i en condemnes, Per tant, és... No, home, per tant, és lògic, que si també el tècnic de cultura que vol fer un festival amb 10 o 15 menors, doncs estiguis preocupat, I més, si el secretari ha de fer l'informe jurídic que ha d'acompanyar el contracte menor, perquè si no fa l'informe jurídic, teòricament el contracte menor és nul de ple dret, ja sabeu que no està subjecte a fiscalització per l'àrea d'intervenció. Bàsicament, per tranquil·litzar-vos, la Junta Consultiva d'Aragó, aquí el 8/2017, bàsicament te diu que tenen bàsicament cada contracte objecte qualitativament diferent, és a dir, ja veureu que la interpretació artística és única, I per tant, com que la interpretació artística és única, té un objecte qualitativament diferent. I això és el que te permet contractar de forma individualitzada i que la suma d'aquests contractes no sigui fraccionament il·legal per eludir les normes de contractació i de publicitat. Per tant, aquest d'Aragó 8/2017 us el podeu llegir. Després... Que hayamos encontrado, sí. Que hayamos encontrado y buscado, sí. Sí, hem trobat aquesta i només hem posat aquesta, però poder buscar... Poder buscar... Podemos profundizar. Sí, suele pasar. No, però... A ver, nosotros que hemos analizado el tema, claro, tú si miras las juntas consultivas desde el año 96, ya siempre te dicen que la interpretación artística es única, es como diferente, es exclusiva, y tiene como una nota de originalidad, Y esto, la propiedad intelectual, el tema de la propiedad intelectual, y esto al ser único, diferente, comporta que no pueda haber fraccionamiento, porque porque son objetos cualitativamente diferentes. Nosotros, podemos hacer aquest esforç, y penjar, si trobem alguna altra resolució sobre fraccionament il·legal d'aquests contractes, ho buscarem i ho penjaríem a la web de l'escola o del seminari. Nosaltres ho buscarem per aprofundir en aquest tema. Això pel que seria amb els contractes menors. Després vosaltres ja sabeu també que si superes la quantia del contracte menor es pot fer
el procediment negociat sense publicitat, no? Aquí, l'important i el que cal tenir en compte del 168-2A és, bueno, la llei de pressupostos de l'any 23. Sabeu que hi havia molt de liu, no?, en com s'interpretava el 168-A2, no?, perquè la representació artística única estava aquí al mig mal posada, no?, entre obra d'art i patrimoni històric, i la gent no sabia com agafar-ho, no? I per aquest problema de redactat, no?, es va modificar la llei de pressupostos i ho ha separat, no? I per tant, ho han ficat al final. I diu, tu pots fer un procediment negociat sense publicitat per actuació artística única, eh? I aquí ho deixa molt clar. Amb el tema del negociat sense publicitat, clar, aquí el problema que també ens trobàvem amb els ajuntaments petits, que és clar, que diuen, bueno, és clar, però el plec de prescripcions tècniques, no? Com fem nosaltres el plec de prescripcions tècniques, no? Els ajuntaments petits, perquè és clar, ja sabeu que, no sé, a Girona, doncs un ajuntament petit hi ha, no?, un secretari interventor que hi va dos dies, un o dos auxiliars, no?, l'agutzil i el personal de neteja, no? I clar, qui fa els plecs tècnics, no? Per tant, també es van fer aquestes condicions generals perquè poguessin servir, no?, els ajuntaments petits per tenir-ho com a plec de prescripcions tècniques i pogués fer aquesta funció. I per tant, amb això també salvàvem amb aquest tema de qui trobem a nivell especialitzat que faci prescripcions tècniques, no?, de contractes artístics i d'artistes, no? Bueno, com... Digues. No. Com veieu, el procediment negociat sense publicitat, bueno, ja hem dit que cap problema, que es pot fer, que té una càrrega burocràtica i administrativa més important, no?, que el contracte menor, que amb les condicions generals aquesta càrrega burocràtica es pot minimitzar i, bueno, s'ha de justificar, no?, i motivar en l'expedient, no?, que la representació artística és única, no? Aquí, bàsicament, qui s'ha de mullar, no?, és el responsable de l'àrea o del centre gestor, no?, que tramita el contracte, no?, que normalment, bueno, serà el cap de cultura o cap de festes, bueno, aquest és el que haurà de fer l'informe tècnic, justificant-ho. Però bueno, nosaltres aquí li estem donant eines, no? Per acabar d'ajudar el tècnic de cultura que faci aquest informe o el tècnic de festes, aquí hi ha un tema que no s'acaba de desenvolupar, que és important, que és aquest pla d'acció cultural, que bàsicament l'important seria que a començament de mandat, ara el 2023-2027, des de l'àrea de cultura, no?, es fes aquest pla d'acció cultural en el sentit d'establir les línies prioritàries i estratègiques de quina serà la política de cultura i de festes d'aquest municipi, no?, perquè estableix, no?, com unes línies marc a partir de les quals, no?, el tècnic pot fer penjar, no?, aquests procediments negociats sense publicitat i li donen cobertura per justificar després en el seu informe aquesta interpretació artística única. No sé si algun dels vostres ajuntaments ho té o, bueno, després, si voleu, ho comentem. I a partir d'aquí, ja jo li cediria la paraula en Jordi Brunet, que aniríem a el que realment importa, no?, de dir, bueno, anem a veure si hi ha problemes, com els podem resoldre, no?, perquè fins ara no teníem normativa i no sabíem com resoldre aquests problemes que es produeixen en l'execució del contracte. Hi ha una pregunta... No, el problema a vegades és que a vegades ens trobem que són els mateixos artistes que venen amb el seu contracte enganxat, que has d'estar, bueno, o demanen begudes o tal, i després també hi ha cadascú que estableix què passa si plou, si no plou,
Llavors és com una mica que anirà molt bé, si tenen com un punt de ruta. Sí, ara us ho explicarem, sí. Sí, però em puc canviar perquè jo remenaré també un moment. Vale, bueno. Gràcies, Isidre, per la presentació. En Jordi ja ens ha posat molt clarament en context, que és una mica que explicàvem, que tant els ajuntaments ens feien demandes com quan van venir la fundació i el vam integrar com un departament més, doncs, bueno, ens van començar a venir el departament de contractació, no? El de compra pública, i clar, vam començar a analitzar tota la contractació artística que tenien ells i, bueno, vam començar a veure greus mancances de que el que ara parlàvem mentre veníem, que no és un cas únic de la fundació, sinó que creiem que és tot el sector públic, no? De que hi ha ben aquestes mancances, fins a tal punt que no sé si recordeu que durant la Covid, no? Es va haver de fer un real decret llei a correcuita per regular què passava amb tots els espectacles que s'havien suspès per culpa de la pandèmia. Imagineu si hi havia poca regulació, no? En les administracions públiques, que van haver de fer un real decret per indemnitzar en els artistes. Per què? Perquè, doncs, el que dèiem, s'arriba amb un simple contracte, no hi ha gaire res més al darrere. Llavors, és el que explicava. Els artistes ja n'han après, no? I ara han començat a arribar, no? Comencen a venir-te ja amb precontractes. Una mica la idea de les nostres condicions generals és, bueno, doncs és el que dèiem, no? Si sempre es diu, no? Si no fas política te la fan, doncs aquí la idea és dir, bueno, doncs escolta, fem ja nosaltres el precontracte, o sigui, aprovem ja unes condicions generals i llavors que sigui l'artista que s'adaptarà, que ja ho acostumen a fer, perquè ara us explicaré, agafen el rider, nosaltres agafem la fitxa tècnica de l'espai, llavors fem la fitxa de l'activitat, ara us explicaré que la fitxa de l'activitat és el que acaba siguent el contracte específic, vale? Que individualitzarà cada un dels casos. Vale? Llavors, a veure, la idea principal és, veureu que aquestes condicions generals estan redactades des del punt de vista públic. Vale? O sigui, la idea és que quan s'ho llegeixi un secretari, i ara ja ireu veient-ho, hem anat agafant tota la casuística que pot passar en un espectacle en execució i l'hem anat, no?, com girant cap a conceptes contractuals. Vale? I ara ja ho veureu que, per exemple, hem tractat el supòsit de la suspensió com un supòsit de modificació contractual. Hem tractat el tema de, per exemple, els retards com penalitzacions. Vale? Per tant, hem fet tot un esforç de que quan vosaltres llegiu les condicions generals, en veritat us sonaran tots els conceptes. I per tant, a l'hora d'executar-lo per un secretari, jo crec que li serà molt més senzill que si comencéssim a fer tota una literatura molt específica del seu àmbit. Vull dir que, diguem-ne, que hem portat la pilota una mica al nostre costat. Vale? Llavors, ui. Vale, doncs, primer de tot, és el tema de l'objecte, i el que hem fet ha sigut primer de tot ja acotar l'objecte. Jo crec que és important. Ja en Jordi ja us ha anat acotant, no? No és temes laborals, oblidem, vale? Temes mercantils. Dins dels mercantils és privat, no és la part d'il·luminacions i tècnics, dins de la part privada. Doncs ara ja focalitzats a la... Ens hem focalitzat a la representació teatral i actuació musical. Bueno, perquè creiem que són els més habituals, bueno, si espectacles taurins i coses, bueno, i focs d'artifici. Veieu els focs d'artifici? En principi ja ho hem exclòs. Per què? Perquè, bueno, ara ho veieu, hi ha tota una sèrie d'àmbits d'actuació que, com que hi ha una normativa molt forta al darrere, el que hem acabat veient és que no acabaven encaixant. Nosaltres l'hem exclòs de l'àmbit. No vol dir que si vosaltres voleu fer una activitat que hi hagi més de 1.000 persones, podeu agafar aquestes condicions generals, sí, evidentment, però tingueu molt en compte que li manca tot el tema de les mesures d'autoprotecció, perquè quan són festivals grans amb més de 1.000 persones, bueno, ja comença el típic, l'ambulància, els no sé què, bueno, és tota una sèrie de coses que nosaltres estàvem pensant en aquestes condicions generals pel típic, el teatre de poble i les festes del poble, el que deia el festival, que tots tenim, vull dir, és encaixar-ho en aquí. Veieu que també tot el tema de la pirotècnia, evidentment,
bueno, caldria una regulació molt més específica, que us l'hem deixat, us l'hem posat aquí. També entenem que seria un excés voler signar aquest contracte a representacions del casal d'avis, vale? Que encara que sí, que sigui una representació, doncs, tot el tema del voluntariat, bueno, perquè clar, perquè aquí ja ho veureu que m'heu de portar que està al corrent de la Seguretat Social, bueno, tota una sèrie de relacions que jo crec que si us venen, no?, al col·legi a fer una actuació musical, doncs home, doncs no, entenem que es sobrepassa, això seria ja un excés, d'acord? Fer-los i aplicar aquestes condicions generals, entenem que ha de ser per un àmbit més professional. Vale? I després aquesta és una de les discussions que vam tenir, que era què fèiem amb les actuacions a taquilla. Vale? Que aquí hi ha hagut tota una sèrie de, bueno, una sèrie de discussions i al final el que hem fet ha sigut excloure-les d'aquestes condicions generals. Vale? Que nosaltres aquí, clar, com que ens canviava el tema del pagament i tot, el risc, no sé què, bueno, nosaltres ho hem acabat dient que això no s'inclou. Llavors nosaltres entenem que si voleu fer espectacles a taquilla, bueno, caldria una regulació específica. Que en veritat és el que us dic, és agafar aquestes condicions generals i anar a canviar. Vale? És que fins i tot nosaltres, no sé fins a quin punt, això ja en podem parlar, no sé ni fins i tot és contractual, perquè clar, no sé, anar a taquilla, bueno, això si voleu algun dia podem comentar. O ho comentem després, eh? Llavors, el CPB, que és l'objecte, nosaltres us hem posat el CPB més genèric que hi ha, però vosaltres ja sabeu que el CPB és un arbre. I llavors, nosaltres, a les condicions generals, doncs, us hem posat el general. Però, bueno, ja sabeu que hi ha a l'arbre, doncs, evidentment, podeu anar a afinar més i podem anar acabant, no? Servei artístic de bandes de música, d'orquestres, de... Vale? Vull dir, no us quedeu amb el CPB aquest, perquè ja veieu que hi ha 3 zeros al darrere, bueno, és l'artístic, el que marca l'article 26, però bueno, si el podeu afinar més en el contracte específic, doncs millor que millor, d'acord? Perquè ja sabeu que, bueno, com més anem afinant el CPB, doncs, en veritat no, tot el tractament de dades que fem després, bueno, vull dir, millorem la qualitat de les dades de contractació, eh? Sí? Molt bé. Aquí, bueno, en general, a veure, en general no us hem passat les condicions, no us hem passat les condicions encara, perquè tal com explica encara ens falten 2 o 3 matisos, les hem d'acabar d'aprovar. No sé si bueno, anirem per ple o per junta o per el que sigui, bueno, és igual, les encara nosaltres no les hem acabat d'aprovar, però si algú de vosaltres les vol ara mateix jo els hi puc facilitar així, off the record, però diguem-ne que quan les tinguem publicades per la Diputació les penjarem a la pàgina web de la Diputació i tots podeu accedir, eh? D'acord? Ara només us hem passat el PowerPoint, d'acord? I aquí, si voleu, surto un moment, perquè aquí, si voleu, en les obligacions de les parts anem seguint una mica les condicions generals. Veieu, aquí són les condicions generals, són 11 pàgines de literatura, per tant, creiem que hem sigut força... Bueno, vale, aquí la naturalesa jurídica no ens pararem, veieu? I després aquí el que deia, el que farem és un contracte general i llavors l'específic. Vale? En l'específic ara ja us ensenyaré el model, ja en tot, és on s'adapta a cada contracte específic. D'acord? Aquí el que és important, veieu, el que acostuma a passar aquí, que és la dinàmica que es fa, és que cada local, cada teatre té una fitxa tècnica de l'espai i diu les característiques que hi ha, la il·luminació que té, tot el que té. Vale? Llavors, el que acostuma a fer és que les característiques de l'espai es donen a l'artista i l'artista, ells tenen el rider. Vale? El rider és la fitxa tècnica de l'espectacle. Llavors, tu li passes això ho fan els tècnics de cultura, eh? Agafen la fitxa de l'espai, agafen el rider i entre els dos s'han de posar d'acord en crear el que serà la fitxa de l'activitat. Vale, pues jo portaré el foc, pues jo portaré l'A13 aquest, jo utilitzaré aquest sistema, jo faré l'altre. Vale? Llavors el que fan és necessitats tècniques d'aquí, vale? acaben creant la fitxa tècnica de l'activitat. I això és el que s'ha d'anar, sobretot, a provar amb el contracte menor, perquè acabaran siguin contractes menors, a no ser que vulgueu agafar un grup molt famós, però vull dir en general, no? Els grups normals, menys de 15.000 ja fan. Vale? Llavors, aquí en el contracte menor és el que hem d'adjuntar, veieu, que ja us passarem el model i aquí hi haurà la fitxa tècnica de l'activitat, d'acord?
Molt bé. Mireu, després aquí hi ha les obligacions en general dels artistes. Primer hem començat per les obligacions d'ells. Bé, complim la normativa, això és el que us deia. Aquí el que s'ha de treballar força, com que nosaltres tenim una tècnica de prevenció de riscos laborals, el que hem fet és introduir una mica tota la normativa de prevenció de riscos laborals en el contracte. Perquè ja ho sabeu que ells tenen el seu pla, nosaltres tenim el nostre i aquí hi ha d'haver-hi la coordinació d'activitats empresarials, que veu que teniu en el CE. Llavors aquí s'ha de notificar qui entra en el teatre, està tot regulat, tothom que ha d'entrar ha d'estar donat d'alta a la Seguretat Social, i aquí ireu veient totes les normes sobre com coordinar les activitats i que no hi hagin danys. En el cas que hi hagin danys, evidentment, hi han d'haver-hi tots, tant nosaltres com ells, han de tenir l'assegurança, unes assegurances de responsabilitats civils, també han d'estar vigents. Molt bé. Una altra obligació és, com a companyia, facilitar el rider i adaptar-lo a l'espai, amb l'especificació dels materials que aportarà cadascú i del personal, que aquest personal sàpiga utilitzar les instal·lacions del teatre. Veieu, ireu veient així tota una sèrie de clàusules. Aquesta és interessant, ho dic més aviat perquè ara no veig que cada vegada els patrocinis comencen a... es va veient, que els festivals de seguida comencen amb els patrocinis. Aquí el que hem fet és com hem tractat el patrocini, de que l'artista vingui ja amb uns patrocinis i nosaltres com a organitzadors també tenim uns patrocinis. Per tant, la idea, el que hem escrit aquí, és que s'hauran de respectar, cadascú de respectar, i la idea és que en el cas que xoquin dos patrocinis prevaldrà el de l'organitzador. Escombrant cap a casa. D'acord, per tant, en aquesta clàusula també l'hem tingut en compte. Després, mireu, en una condició especial d'execució. Nosaltres estàvem pensant, com a departament, a veure què fèiem, perquè ja sabeu que l'article 26 de la llei de contractes diu que només en el cas de contractes privats harmonitzats s'ha d'incloure una condició especial d'execució. Però, esclar, nosaltres, home, jo crec que no hem pogut deixar passar l'opció de poder igualment fer política pública i, diguem-ne, contractació estratègica. I, per tant, nosaltres hem posat una condició especial d'execució, que va lligada, en aquest cas l'hem tractat amb el tema de perspectiva de gènere i temes de discriminació sexista, l'ús dels llenguatges, de les imatges. Per això també hem posat l'ODS 5 d'igualtat de gènere en el document, el veieu. Jo crec que estem una mica a tenor de l'actualitat i creiem que aquests tipus d'espectacles que contracta una administració pública, doncs com a mínim hauríem d'evitar que hi hagi tots aquests... Això, evidentment, cadascú de vosaltres, i evidentment en els contractes específics, no sé, si agafeu un grup molt trencador, en el contracte específic podeu acabar de matisar els temes, després en parlarem, Però, nosaltres hem cregut adient posar una condició especial d'execució. Sí? Molt bé. Aquí el tema d'utilització dels equips, doncs el típic, que ells exerceixin l'activitat, tinguin la informació adequada, i aquí una mica el dels danys, ja us ho podeu imaginar, escolta, aquí cadascú que assumeixi els danys que ocasioni, si és que n'hi ha, d'acord? Per l'altra banda, veieu, aquí hi haurà les obligacions de l'organitzador. És el que dèiem, hem fet servir la paraula sempre organitzador, perquè aquestes condicions generals sigui molt fàcil. Només l'article 1 diu, la Diputació de Girona, entre parèntesis, organitzador. Doncs el que heu de fer vosaltres és agafar això, ja us ho posarem en Word, tragueu i poseu Ajuntament de tal, i a partir d'aquí us serveix totes les condicions generals. Si us agraden, us les podeu quedar immediatament. Tingueu en compte que els que no sou de Girona, l'últim article és el dels furs, que no aneu a pleitejar a Girona. També us ho posarem, però vull dir que heu de canviar el primer paràgraf i l'últim paràgraf. La resta sempre parlem en genèric, veieu? Per tant,
també, ai sí, perdoneu, una cosa que sempre que en diguem artista, grup o companyia, això en el PowerPoint ho teniu allà, s'entén que aquí el mànager també està inclòs, i per tant aquell que té els drets de gestió de l'artista també està inclòs en el concepte d'artista, grup o companyia, i això ja hi ha un informe de la Junta Consultiva que ho diu, que amb aquests també se'ls pot fer a la contractació directa. Per tant, i també ho hem escrit en l'article 1, encara que, vull dir, el normal, no sé, no crec que vinguin els catarres a discutir allà els articles concrets, vull dir, millor que vindrà el mànager, amb això també està, també queda clar, d'acord? Bé, doncs aquí el que hem posat és el típic, no? Que nosaltres garantirem que reuneix les condicions perquè es pugui fer el teatre. Això també és important que ens ho van recalcar els de la Casa de Cultura, que es veu que és important fer-los saber si plou, que si es disposa o no d'espais alternatius. Perquè llavors ja veureu totes les vicissituds que passen, què passa quan plou. Per tant, es veu que és important que, en general, no sé, ho vam posant aquí. Després, aquí, en temes de seguretat, el que dèiem, l'assegurança, també nosaltres hem de tenir, evidentment, tenir la nostra assegurança. Els patrocinis, veieu, és el mateix, que nosaltres respectarem els seus patrocinis, però en el cas que hi hagi, col·lideixin, ja ho hem dit, en aquest cas, prevalen els pactes de l'organitzador. D'acord? Ara us ho explicarem exactament, perquè la pluja és un dels factors importants. Ara us explicarem com ho hem pensat. Molt bé. Llavors nosaltres, com a organitzadors, hem de facilitar la fitxa tècnica de l'espai i el manual d'emergència i evacuació de l'edifici. Això també és perquè la llei de prevenció de riscos també diu que s'ha de facilitar amb la coordinació empresarial. D'acord? Li facilitarem un espai reservat amb descans. Aquí hem sigut una mica genèrics, hem posat dotat de mobiliari adequat i accés als serveis sanitaris, que jo crec que és un mínim. Aquí m'imagino que és quan els artistes comencen a... ja, depèn si són més o menys divos, comencen aquí a... tot això ho heu de posar a l'específic. D'acord? Nosaltres hem posat com a mínim això, i aquí, els responsables. D'acord? Després, el pagament del preu. Sapigueu que en el mundillo en diuen el caixet. I aquí el que hem fet és, bàsicament, aquí us hem collat una mica, siguem sincers. Llavors, aquí hem dit que pagareu a 30 dies. Escolta, és que la llei de morositat ho diu i ja sabeu que tota la normativa que vindrà, ja hi ha hagut sentències del Tribunal de Justícia de la Unió Europea que el Tribunal Suprem ja les ha començat gairebé a transposar aquí, i la idea és, aneu-vos fent a la idea, que és quan entri una factura es paga 30 dies. I anirem aquí i no tardarem que legislativament ens acabaran canviant, perquè Europa ens està apretant cap aquí. Per tant, a veure, nosaltres us hem posat aquí. Si algú, si vosaltres creieu que, això ja és un tema vostre, si voleu posar 60... Esteu dins la llei. Molts cobren abans. Molts cobren abans. Ah, d'acord. Bueno, doncs escolta. Músic no pagat no fa bona música. Ah, exacte. Sí. Pagament avançat. El pagament avançat nosaltres l'hem deixat en els contractes específics. Si allà el contracte específic voleu pagar per avançat, ja sabeu que és un contracte privat i que es pot fer. D'acord? I per tant... Però és veritat, tal com diu l'Isidre, músic pagat, fa mala música, no? Diuen alguna cosa així, Molt bé. Llavors, aquí, hem deixat que simplement aquí les deduccions, l'IVA i tot això, les retencions, que ja sabeu que aquest mundillo és molt específic, que si sóc companyia és el 21, que si sóc autònom és el 10, les retencions canvien si fa poc que he començat, vull dir, això jo crec que ells ja ho saben, això és un tema de facturació, que ells ja ho saben, però sabíeu que varia força, que tenen un règim força específic. Sembla que si acabes de començar et pots fer un 7 d'IRP, la retenció és un 7. Bé, això ells ja, i el que estigui en el mundillo ja s'ho sap. Molt bé, i aquí el que dèiem, nosaltres entenem que aquest contracte està pensat perquè l'organitzador ho recapta tot,
i ja està, no està pensat en temes de taquilla, i llavors amb aquesta idea el que hem escrit és que com a mínim si l'espectacle és de pagament, doncs se li garanteixin dues invitacions a l'artista, vale? I si estan numerades, doncs, bueno, en llocs preferents. Això són les deferències que sempre es fan als artistes de donar-los entrades. Nosaltres les hem reduït a dues. Però bueno, en fi, és habitual, eh? Bueno, potser és una mica, però evidentment sempre es pot anar. Però bueno, nosaltres l'hem deixat aquí. Ja ho veureu que tot el tema de les entrades, ja ho diríem que no serà que no hi hagin entrades, o sigui que s'hagi vengut poc, no pot ser un supòsit de suspensió, ni pot ser un supòsit de resolució del contracte. Vale? Per tant, aquí la idea és que estem eliminant el risc operacional. I aquí, bueno, doncs és l'organitzador que, bueno, ja sabeu els contractes nostres que fem, eh? D'acord? Després estem en tot l'apartat de la difusió, bueno, tot aquest apartat és molt estàndard, eh? Que nosaltres, doncs, que ens donaran dret a dir, bueno, ens ho anem mirant, doncs, que podrem fer-ne difusió, aquí pactem exactament els terminis en què es fa la difusió, com es du a terme, els lliurament de materials, vale? És una mica el normal d'una actuació, de les actuacions, vale? Que podem utilitzar la seva imatge, i aquí al final hem posat si hi ha rodes de premsa, doncs, diu, hi pot assistir l'artista, ho hem deixat així, perquè estàvem discutint si hi fèiem anar o no, però bueno, en general ho hem deixat ambigu, d'acord? I el típic de que si venen a gravar els mitjans de comunicació, això és un clàssic, es veu que els deixes gravar 10 minuts, però només en poden emetre 3, saps? Allò típic, la típica peça del Telenotícies, que surt ben bé allà el lector un moment i te fan una imatge, va, doncs aquí també l'hem regulat. És important que diferenciem de la propietat intel·lectual, vale? Aquí la propietat intel·lectual, el que volem dir amb aquest primer paràgraf és que l'obra de teatre, vale? si ja no és de domini públic, el que nosaltres, el que nosaltres li estem dient és que l'artista, vale? Ha de tenir la propietat intel·lectual, o sigui, els drets d'explotació de l'obra. Vale? I nosaltres, si tenim algun dubte, podem demanar que ho acrediti. Vale? Aquest és els articles 74 i següents de la Llei de la Propietat Intel·lectual, que parlen sobre el contracte de representació teatral, que això és entre l'autor de l'obra teatral i la companyia. Vale? Per tant, nosaltres aquí simplement diguem, nosaltres entenem que tu, companyia, ja has fet els deures i tu ja tens el contracte de representació teatral de l'article 74 i següents amb el creador d'aquesta obra de teatre. Vale? Nosaltres el que farem aquí és regulem entre el teatre i la companyia per fer la comunicació pública. D'acord? Llavors, el tema de les GAE, aquí el tema de les GAE, bueno, ja sabeu que les GAE, no sé si sou una mica del mundillo, però és... Bueno. Doncs, bueno, aquí el que hem quedat és que aquí serà l'organitzador. L'organitzador paga les GAE i així ens estalviem problemes. Va, aquí simplement l'artista ha d'informar a l'organitzador, doncs, si això normalment passa en temes de temes d'espectacles, eh? Vale? I després aquí hem regulat, veieu, aquí els drets de propietat intel·lectual sobre el material de difusió i promoció que faci l'obra de teatre. Per tant, nosaltres el que volem és que tota aquella activitat artística que desenvoluparà l'artista en el nostre teatre, això també se'n cedeixi a nosaltres, perquè en puguem fer aquest ús de la difusió que n'hem parlat abans, vale? Ho veieu? I aquesta autorització estarà vigent durant 3 mesos i sempre el podrem utilitzar només després de passats 3 mesos en temes de memòries o documents diguem-ne, de recopilació, saps? Memòria del teatre de Bescanó de tot l'any. Bé, doncs allà també podrem utilitzar-lo. Vale? Hem acotat aquesta cessió d'aquests drets. D'acord? També hem regulat que es pot enregistrar l'obra de teatre o actuació musical. Vale? Aquí, si s'enregistra, doncs, bueno, ja ho veieu, tots els crèdits els han de dir. I també
l'enregistrament no només de l'espectacle, sinó saps allò, el making of, doncs també podrem accedir en els assajos i bueno, ja ho veiem, estan aquí regulats tots els temes dels artistes, d'acord? I aquí ho hem regulat perquè si en algun moment l'organitzador vol filmar l'espectacle també ho pugui fer, d'acord? Bueno, aquesta clàusula és estàndard de protecció de dades, no té més, vull dir, no hi entrarem més. Vale, i aquest és aquí és on ja entrem, que jo crec que aquí ja és millor que us posi el PowerPoint. Ja sabeu que aquest, bueno, anirem tirant, eh? I ara aquí us posaré el PowerPoint, perquè aquí sí que haurem d'entrar ja. Aquí tot això us he explicat és aquesta diapositiva, eh? Vale, el que us deia, que això és el que ens ha costat més d'arribar aquí. Ara ho veieu ja tot desgranat, però per arribar aquí, déu-n'hi-do. Clar, aquí el que vam començar a entendre és, bueno, ara què passa si es suspèn l'activitat? Si es suspèn l'activitat, és que sobretot situeu-vos amb la idea de que passa alguna cosa que se suspèn l'activitat, que vol dir que es tornarà a fer. Per tant, nosaltres, en la manera pública d'entendre aquest contracte, què ha passat? Hi ha una modificació del contracte. Modificarem el contracte i allà on deia es farà el 10 d'abril, doncs es farà el 15 d'abril i ara veureu tota la sèrie d'encaixos que hem anat fent per entendre que quan hi hagi suspensió nosaltres l'hem de tractar, no? Els secretaris d'Ajuntament l'hauran de tractar com una modificació contractual. I per tant així jo crec que si fem això ens entenem tots. Quin fija la nova fecha? Quin fija la nova fecha? Això normalment tindràs el tècnic de cultura que t'arribarà allà i dirà, escolta, ha plogut, hi ha hagut un incompliment, ara ho veureu, hi ha hagut un incompliment, força major, malalties, i ara, jo què sé, el torno a reprogramar per d'aquí 2 mesos. Necessites el consentiment de l'artista? Què? Necessites el consentiment? Sí, clar, aquí ja ho veureu ara en els diferents casos, i aquí la idea seria, veieu, és un petit tràmit d'audiència de 5 dies hàbils perquè l'artista pugui dir alguna cosa i ja està, i llavors fem una modificació del contracte. Sí? Vale. Llavors aquí hem posat tota la sèrie de casos. Casos en què creiem que es pot suspendre un espectacle, una activitat, i llavors es torna a fer. Mireu, el primer és el típic, és el de la pluja o factors meteorològics que facin que no es pugui fer aquell dia. I no hi hagi espai alternatiu. Exacte, i no hi hagi espai alternatiu. Fixeu-vos que tots els tant percents que veieu aquí encaixen en el 20% de la modificació legal, de les nostres modificacions. Bueno, hem anat fent cosetes perquè anessin encaixant una mica amb la llei de contractes. Per tant, aquí la idea és es suspèn l'activitat, si es torna a fer, normalment no comporta indemnització, però sí que comportarà indemnització, vol dir, hauré de pagar un 20% més, o sigui, faig una modificació a l'alça d'un 20% quan l'artista ja està al lloc. Clar, el tio ha arribat allà, ha gastat gasolina, arriba amb l'espectacle, arriba allà, pum, el ruixat del segle. Doncs home, li fem una modificació de contracte i li pujo un 20%, té tot el sentit del món. O, que és el que entenem aquí, que ha començat l'activitat però són menys de 15 minuts. Aquest 15 minuts es veu que ja és molt habitual, el concepte 15 minuts, per entendre si s'ha fet o no s'ha fet un espectacle. Per tant, nosaltres entenem que menys de 15 minuts s'entén en els usos mercantils, o sigui, del món de l'espectacle, que no s'ha fet l'activitat. I per tant, entenem que llavors es suspèn i es torna a reprogramar i se li paga un 20% de més. Sí? Molt bé. Aquí, per incompliments de la fitxa tècnica, clar, ja és el que us he explicat, que la fitxa tècnica és una unió entre el rider i la fitxa de l'espai. Clar, què passa si arriben allà i hi ha temes tècnics que no es pot fer aquell dia a l'espectacle? Doncs ja us ho podeu imaginar, hem regulat una mica, sigui de qui sigui causa, un 10% amunt. Perquè hi ha l'equip de so, no hi ha l'equip de il·luminació. Els micros, poden fallar mil coses, d'acord? Per tant, torno a reprogramar per una altra data, si és culpa de l'artista li baixo, amb la modificació li baixo un 10%, si és culpa nostra li pujo un 10%. Aquesta és la nostra proposta. Decisions unilaterals,
bueno, doncs per la raó que sigui, el programador diu no, no vinguis aquest mes, vin el següent, bueno, o l'artista també pot prendre decisions, i aquí ja el teniu. Si està justificat i és abans de 30 dies, doncs el 20% amunt o 20% avall. Sí? I llavors, bueno, temes de força major, malalties, accidents, emergències, aquí hi ha una mica... Aquí entenem que, bueno, és força major, d'acord? I per tant entenem que aquí simplement es fa una segona data i no hi ha hagut, vale, cap altra situació. Sí? I veieu una mica aquesta idea? Sí, sí, sí. Bé. Molt bé. ¿Sabéis si te sientes suspensión también, no? Bueno, clar, pot haver-hi una segona suspensió. Sí, sí, ara veureu com regulem la resolució dels contractes. Vale, llavors, aquí us he posat el happy end, no? Quan es compleix un contracte. Nosaltres entenem que s'ha complert el contracte, i el que us deia, a part de, evidentment, s'ha complert i ha anat tot bé, i ja està, aquest ja gairebé no l'hem ni regulat, però està escrit. Aquí la idea és, nosaltres entenem que si passen 15 minuts de l'espectacle i comença a ploure, ho sento molt, però per usos i costums del món, s'entén que s'ha complert l'espectacle. Encara que llavors, si havia de donar una hora i al cap de mitja hora no es pot fer per la raó que sigui, s'entén complert el contracte, per tant, nosaltres hauríem de pagar com si s'hagués fet, d'acord? Que aquí també, bueno, aquesta és una mica dubtós, però nosaltres creiem que si hi ha una sèrie d'agressions del públic a l'artista, no? que ell pateixi, bueno, vol dir que l'organitzador no està controlant, ja s'està increpant a l'artista, que afecta la seva integritat física o moral, bueno, ja us podeu imaginar, el típic festa major que li comencen a tirar, bueno, malauradament passen aquestes conductes. Nosaltres entenem que en aquest cas l'artista no és culpa seva, nosaltres entendríem que el contracte s'ha complert, vale? Ho hem regulat en aquest cas. Llavors, el que explicàvem, què passa quan, tot i haver-se fet l'espectacle, nosaltres entenem que no s'ha fet en la qualitat adequada, entenem que aquí s'haurien de realitzar, clar, penalitzacions. Per tant, ho hem ajustat també al concepte de la llei. D'acord? Per tant, nosaltres entenem que si l'artista comença més de 20 minuts tard l'espectacle, nosaltres entenem que, tot i que s'hagi fet l'espectacle, nosaltres creiem que hi ha un compliment defectuós. Nosaltres proposem que se li redueixi el 10% al caixet. Evidentment, això, si ningú li diu i el secretari no ho veu, bueno, m'enteneu, això són clàusules de que es poden o no es poden aplicar, però nosaltres entenem que és una manca de respecte al públic fer esperar més de 20 minuts. Vale. Bueno, nosaltres ho entenem. Llavors, en el dia a dia... 20 minuts. ¿Para que llegue l'artista o 20 minuts? ¿Para que empiece? El retard de 20 minuts de l'espectacle. Sí, ha de començar a les 9 i arriba a les 9:21. Sí, comença l'espectacle a les 9:21. Home, per exemple, no sé, la Madonna, no? La Madonna no cobraria, perquè va fer esperar una hora i mitja. Ah, clar, és que de veritat, home, això... Sí, sí. No, nosaltres entenem que és el retard de 20 minuts en l'espectacle. Per un 10. Sí, se li podria tramitar i perdre un 10. O sigui, home, penseu que nosaltres estem en petits formats en el teatre del poble. Nosaltres pots estar allà 20 minuts, tota la gent del poble allà esperant que vingui. Aquí ja ho heu vist, són penalitzacions automàtiques, sense audiència i directes. I ja està. Té plano. I això, canvi sobrevingut en els components, aquí és, home, tu, a veure, si jo he pactat que vindrà el senyor tal que té fama i me ve, bueno, que dèiem la Madonna i potser em ve algú que no és la Madonna, no, però vull dir que, diguem-ne, que si nosaltres hem pactat una sèrie d'artistes, sobretot passa en teatre. I en futbol. Bueno, i en futbol, sí, però vull dir que... Però vull dir, en el teatre, no?, tu pactes la cara coneguda i de cop i volta te ve el substitut, o el segon, o el tercer, home, bueno... Doncs nosaltres entenem que aquí també correspondria una penalització. Sí, evidentment, vosaltres, si ho voleu canviar, això són aspectes... Bueno, amb el topall del 20, no? Sí, nosaltres, exacte, a veure, entenem que més d'un 20... Bueno, això cadascú...
és contracte privat, eh? I nosaltres són normes que nosaltres, després de parlar moltes hores amb gestors culturals, hem anat entenent una mica com funcionaven aquests tipus de contractes, eh? I després ja us podeu imaginar què és la resolució del contracte. Veieu que hem anat seguint totes les vicissituds que poden passar en l'àmbit privat, que no estan regulats, tot això que estem regulant nosaltres, no ho trobareu en cap normativa enlloc. És que fins i tot abans de començar a redactar aquestes condicions generals, el típic senyor Google, doncs el senyor Google no ens va ajudar gens ni mica. I el ChatGPT? I el ChatGPT encara menys. Vull dir que en general no hi ha, és que no hi ha. Penseu que pràcticament hem agafat un full en blanc i anar parlant tota l'estona amb els tècnics de cultura. Vull dir que, bueno, ens les hem anat inventant una mica, les resolucions del contracte, evidentment seguint el 211, ja ho veureu, eh? Tots els que esteu acostumats, doncs és el típic. Se'ns mor l'artista, insolvències, mutu acord, us sona, eh? Són totes les causes, les hem anat aplicant i relacionant. L'acord de resolució entenem que aquí sí que li tornem a donar els 5 dies, i llavors prendríem ja la resolució. I hem seguit una mica amb la idea general, eh? Si se'ns mort, a no ser que el seu fill, el seu successor, això és estrany, no sé si algú li ha passat mai, però bueno, en principi resoldríem sense cap contraprestació econòmica. Si hi ha insolvències, posem aquesta frase típica, però que jo crec que tampoc acostuma a passar, no? Que si l'artista ens dona garanties, doncs es fa l'espectacle, però jo crec que això són casos que tampoc no sé si ens arribarem a trobar. El mutu acord, doncs hem fet el de sempre, eh? No hi concorre en cap altre cas la resolució, per interès públic, doncs bueno, és la negociació que s'estableix, eh? Mutu acord. Els incompliments aquí, els incompliments del contracte, incomplir les condicions, això és important, o sigui, incomplir en general l'obtacte, però incomplir la condició especial d'execució. Nosaltres entenem que això per nosaltres seria resolució del contracte, o una conducta poc professional, o sigui, ve a ser de la mateixa manera que nosaltres regulem que el públic li tiri pedres a l'artista, també regulem que si l'artista, ho puc dir aquí, va begut, drogat i fa un espectacle que és una misèria, tampoc no entendrem, nosaltres entendrem que aquí hem de resoldre el contracte. Entenem que això no s'ha executat. Nosaltres ho hem intentat redactar d'una manera que quan s'ho llegeix algun artista, bueno, però aquí la idea és bàsicament l'Amy Winehouse, aquesta pobra que feia els últims espectacles que sortien allà i allò era un espectacle, ella mateixa. Doncs aquí nosaltres entenem que no, que això, encara que s'hagi fet l'espectacle, entenem que aquí s'hauria de resoldre, i 50% de danys i perjudicis de l'artista, li hauríem de reclamar. Aquí el que dèiem, si se suspèn el contracte i hi ha una impossibilitat per acordar una nova data per culpa de l'organitzador, perquè diu que ho sento molt, és que ja no m'hi cap perquè tinc tota la programació feta, entenem que aquí l'organitzador el que ha de fer és resoldre el contracte i indemnitzar l'artista amb un 30% del caixet. Perquè ha sigut l'organitzador que diu sí, que l'he de suspendre per pluja, però és que ho sento molt, però és que ja ho tinc tot, la temporada la tinc tota feta, per tant, entenem que aquí l'artista hauria de rebre una petita indemnització, d'acord? I llavors les decisions unilaterals, doncs no es fa, per la raó que sigui. Evidentment nosaltres, encara que estem en el món privat, nosaltres hauríem de justificar-ho amb un interès públic i abans de 30 dies. Si és així, si no és així, doncs l'haurem d'indemnitzar en un 80% del caixet a l'artista, i l'artista al contrari. Si l'artista ens diu no vinc, no vinc, doncs si ens ho justifica i ens ho diu abans de 30 dies, resols, ja està. Si no, li demanaríem un 80% de danys i perjudicis. D'acord? Aquí crec que sí, ara ja estem, eh? Mireu, aquí ara us passaré, us ensenyo, però he fet una diapositiva, però aquest seria el contracte específic. Veig que aquí encara queda d'adhesió, no ens acabava d'agradar. He canviat la... I aquí és aquest seria el contracte, les condicions generals les aproveu una única vegada i us n'oblideu, en termes, si no sou ben bé els gestors culturals.
si són els gestors culturals, doncs aquí la idea és que cada vegada que aneu fent cada artista, doncs només feu un contracte menor i darrere del contracte menor afegiu aquest contracte específic, vale? Aquest contracte, nosaltres anirem específic, on hi haurà tota aquesta sèrie de dades, i el que us dèiem, pas 1, pas 2, pas 3, que és, es mouen les fitxes de l'espai i el rider i s'acaba fent la fitxa de l'activitat, d'acord? Aquí us he posat altres condicions específiques, que aquí és on, en aquest contracte específic, on hauríeu de redactar totes aquelles especificitats de l'espectacle en concret, no? No sé, nosaltres, mira, us hem posat aquí, pagament per avançat, si el voleu fer, l'exclusivitat territorial, això es veu que també s'acostuma a pactar, no? De dir, home, jo què sé, nosaltres posàvem l'exemple, si estic fent el contracte del Teatre de Bescanó, dir-li, el que no té sentit és, vinc a fer bolos, Bescanó dilluns i divendres salt, home, i dissabte a Girona, home, potser el de Bescanó, i això es veu que és relativament habitual, és pactar certa exclusivitat territorial de dir, home, doncs si vens a Bescanó no tornis a venir al Gironès fins d'aquí un mes, perquè és una manera de, bueno, home, no sé, bueno, de tenir una petita exclusivitat, no? Val? Això són petites clàusules que les podeu anar incorporant en aquí. Aquí també dèiem altres, les que vulgueu, eh? Perquè, per exemple, els interventors en pagament avançat diuen alguna cosa i estan d'acord o no ho veuen bé? Eh? No estan d'acord. És, bueno, sí. Per què no estan d'acord? Per... Eh? No. Bueno, esclar, t'hi comento, no, esclar, el tema del pagament avançat o bestreta, no? Bueno, esclar, a nivell d'intervenció, esclar, ells entenen, no?, que ha de seguir, no?, la fase seqüencial, no?, la A, la D, la O, la P, i que en principi tu no pots pagar si la prestació no està feta i ben feta, no? Però esclar, aquí el que no tenen en compte és que... Tots els contractes privats, bàsicament. No estem en un contracte administratiu, estem en un contracte privat. Aquest contracte privat, els efectes i l'extinció és dret privat i, per tant, el pagament és efectes i extinció. I, per tant, com que és dret privat, es pot pagar i estàs fora de la llei d'hisendes locals. Per tant, operaria com una excepció. És que, bàsicament, si no existís aquests contractes privats, és que totes les assegurances, tot aquest món d'assegurances, subscripcions, tot això, tot es fan pagaments preavançats. No sé, vull dir, però ho veieu, tant... no?, la diferència, és a dir, estàs fora de la llei d'hisendes locals perquè estàs en els efectes i extinció i pots pactar el pagament d'acord amb dret codi civil i privat. Sí, sí, això ho podeu perfectament, vale, posar perfectament. A mi m'han dit que en general, si són grups, vull dir, del territori normal, si l'Ajuntament pagueu amb una certa agilitat, bueno, us ho podeu estalviar. Bueno, no sé, nosaltres... Antigament el que feia l'interventor, bueno, quan es pagava en metàl·lic, no?, fa 40 anys, anava amb la maleta, amb els diners, i es sentava allà, no?, quan tocava l'orquestra, i quan havia acabat de tocar l'orquestra, els hi pagava en metàl·lic. Si ho havien fet bé. Eh? Si ho havien fet bé. Si ho havien fet bé. Eh? I anava, ojo, i anava amb la maleta i els diners, i amb un agent de la policia local al costat. Sí, sí. Sí. Se sentava allà davant, tocava l'orquestra i a partir d'aquí, un cop acabada l'orquestra, no?, li pagava. Sí, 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 sí. I això era fa 40 anys. I res, finalment només dir-vos que aquí teniu el contracte de serveis de representació teatral. Us l'adaptarem una mica més perquè aquest potser és una mica més de la Diputació, però bàsicament és això, el contracte diu lo típic, que es compliran les condicions generals, la jurisdicció, que és el que us he dit que heu de canviar, i això és la fitxa tècnica de l'activitat, que aquí és la que han d'omplir, en aquest cas, els tècnics del teatre, els tècnics de cultura, val, que és que formarà part d'aquest contracte de serveis. Aquí no us he posat clar el model de decret de menor, això ja és vosaltres mateixos, però li hauríeu d'afegir aquest contracte de serveis de representació teatral o actuació musical, d'acord? Hi ha una pregunta en el xat, aquí bàsicament la pregunta en el xat, el que es pregunta és que es vol contractar, no?, a un expert perquè doni conferències a l'àmbit de l'astrofísica i de la ciència, o també fer formació.
clar, nosaltres entenem això, que això no estem en aquest, si pots concretar-ho. Sí. Sí, això em sembla que és l'article 310 o 300, si algú té la llei de contractes, que parla ja sobre la contractació específica d'activitats docents. I en aquí regula, no, regula tot el contrari, és curiós, eh? Diu que la preparació i adjudicació és privat i després no, és pública en la resta. O sigui, ve a dir que quan tu vols contractar un conferenciant molt específic per una jornada, congrés o ponència... Tomàs Molina perquè parli de... Doncs sí, això t'ho permet perfectament contractar-lo. Està a l'article 300, quin és? El 10? No sé si algú el té. Però no és un contracte artístic o d'interpretació artística, és una altra modalitat contractual és activitat específica. Docent. Són contractes d'activitats docents. Bueno, moltes gràcies als dos Jordis. Aquest és un tema que crec que tots els ajuntaments fem contactes d'adhesió, ens anem, aprovem i les condicions les posa el contractista més que l'Ajuntament. I ara qui vulgui fer preguntes, que aixequi la mà i la Marina us posarà el micro. Sí, bueno, més que una pregunta era una reflexió que respecte al tema del pagament avançat, que sí que realment les intervencions dels ajuntaments hi posen pegues, però a mi m'estranya que hi posen pegues en aquest contracte i quan et subscrius, cada vegada hi ha menys subscripcions en un diari, també pagues per avançat a la subscripció de tot l'any. Sí, sí. I aquí ningú mai hi ha posat pegues. Vull dir que és també una reflexió sobre aquest sentit. I bueno, també comentàvem el tema d'assegurances, no? La prima de l'assegurança de vida, accidents o de l'RC, no? Que la pagues al començament d'any i es paga per avançat. I ningú diu res? No. No. I n'hi ha algun altre, no? Quin més hi ha? Bueno, és que en general jo crec que propietat intel·lectual, o sigui, jo crec que en general l'article 26, a mesura que nosaltres l'hem anat fent servir, nosaltres entenem que l'article 26 funciona, per què fem contractes privats a les administracions públiques? El que nosaltres entenem és que, per què? Però és perquè hi ha una llei sectorial molt potent al darrere dels contractes privats. I llavors el que acaba, no, la col·lisió, el que acaba entenent és la llei de contractes, diu, hosti, diu, no, quan xoca amb la llei d'assegurances, amb la propietat intel·lectual, o sigui, amb una forta normativa de sector, doncs acaba dient, bueno, doncs escolta... Com que no puc amb ella. Exacte. Doncs aquí farem contractes privats i ens adaptarem en el mercat, que és el que acaba passant. Llavors, evidentment que nosaltres, bueno, no sé, si en algun moment es vol proposar, evidentment que es pot fer pagaments per avançat, evidentment, perquè estem en contracte civil, ho pactem com tota la vida, el Codi Civil, no sé. Sí. Sí, que passa bon que costa sortir del codi dels pactes. Bon dia, moltes gràcies per la ponència. Els volia preguntar, en els casos en què, en comptes de contractar directament amb l'artista, la companyia o el seu representant, es contracta una empresa o diverses empreses perquè organitzin el festival i dins d'aquest festival hi ha les representacions artístiques. Això podem aplicar el procediment negociat sense publicitat en aquest cas? No, ostres tu, no, perquè això és un... Nosaltres entenem que no, això seria com un gestor, no? No, no, jo crec que no, eh? Jo crec que aquí el que hem de fer, no, no, jo ho faria és una contractació oberta. I si tingués el dret d'exclusiva? És que els drets d'exclusiva, de fet, per exemple, la Generalitat, el Festival de Pedralbes va fer una licitació que sí, anava adjudicant de forma directa i ara últimament ja ha fet una licitació pública. Si presentés. Nosaltres, el FITAC, nosaltres a la Diputació de Girona organitzem un festival de teatre amateur i l'organització del FITAC també ho licitem. O sigui, licitem algú que organitza tot el festival, perquè és un festival complex, amb molts espais, amb moltíssim teatre amateur, i el que fem nosaltres és licitar el gestor cultural que ho porta. I els artistes van pagats pel gestor? Sí, clar, llavors nosaltres establim les relacions públiques, o sigui, el contracte és públic amb el gestor. Sí, a Girona la Fònica també es licita cada any, bueno, 9 o 4 anys, a Banyoles, la Fònica... Sí, sí. El Portaferrada de Sant Feliu de Guíxols
no, també es licitava, ara no sé si ho gestionen directament, però es havia licitat molts anys, tot el festival de Portaferrada. Sí, sí. Cap Roig no perquè és privat, Peralada no perquè és privat, però sí. El FITAC nosaltres també el licitem, vull dir, ja en tenim tres de festivals a la província de Girona que es liciten. I després sí que la relació és a l'adjudicatari amb, bueno, amb els artistes. Gràcies. Sí, sí. Tenim models, si necessiteu el model de licitació del Festival Afònica o del Festival de FITAC o de Portaferrada, us els podem enviar, Sí. Vale, llavors... Més preguntes? No? Molt bé. Bueno, sapigueu només això, que si a algú li interessa les condicions generals, ara m'ho pot demanar particularment. Creiem que a mitjans de desembre les publicarem en el Departament de Compra Pública de la Diputació i en allà també us emplaço, ara faig propaganda del llibre, també us emplaço a que mireu la nostra pàgina web del Departament, que allà trobareu molts de recursos pels operadors de contractació. Doncs allà tenim moltíssima feina feta i us emplaço a que la mireu i en parleu. I si teniu algun dubte, també tenim el Gira, també resolem dubtes a través de la plataforma Gira. D'acord? Molt bé, moltes gràcies. Pues moltes gràcies, fins l'any que ve.